d'explicar-vos una mica com hem orientat el taller, perquè sí que teníem la idea que fos una cosa pràctica, no, que no ens quedem com tots, diguéssim, escoltant i prou, sinó que hi participem. I veureu que us hem donat unes carpetes a totes. En les carpetes hi ha dos materials. Un llibret, que és el llibret que ens explicarà bàsicament el Josep Manel Busqueta, i un diagrama, que és el que farem servir per avaluar la proposta en concret. Per què ho volíem encarar així? El que teníem clar era que volíem que el taller que fèiem sobre energia avui servís per a avaluar un projecte concret de treball en la recuperació de la sobirania energètica i avaluar-la en termes del que nosaltres entenem que és el que li aporta, o en tot cas els indicadors claus sobre si un projecte és transformador o no, i que són els que teniu recollits al diagrama. I bàsicament la taula l'havíem plantejat de la següent manera. El Josep Manel exposarà, Josep Manel Busqueta, exdiputat de la CUP, Crida Constituent, exposarà el marc general del projecte de les sobiranies. Després l'Alfons Pérez, que és membre de la xarxa de sobirania energètica i de l'Observatori del Deute, ens explicarà més concretament no només la tasca de la xarxa de sobirania, sinó doncs com entenem que es pot d'alguna manera treballar o construir una proposta en l'àmbit de la sobirania energètica. I finalment tenim com a experiència convidada un municipi nostre, que és Navàs, que tenim majoria absoluta, que hi governa la CUP des de ja fa dues legislatures, i el Josep és regidor que s'encarrega en aquest cas concret de l'àmbit de l'energia, i ens farà l'exposició doncs del seu projecte en termes energètics. Quan acabe aquesta exposició teòrica, la voluntat entre totes és que anem, com us dic, construint o avaluant en funció dels criteris de la matriu de transformació, doncs si entenem que aquests processos o projectes que estem engegant doncs van pel bon camí, en clau transformadora o no, o quins elements haurien de millorar per anar en el bon camí en clau transformadora i en clau de la proposta de sobirania energètica. I sense més, la meva feina una mica és dinamitzar el debat en cas de que se quedeu callades, que sol passar, i ja està, dono pas als ponents. Com us deia, començarà el Josep Manel. Micro. No. Vale, va. Em sembla que és per la gravació. Sí. Espera, perquè no sé si ara el podré treure. Així l'has de pillar. Bueno, se sent bé per la gravació. Doncs molt bon dia a totes. Jo la veritat és que avui la meva intenció és parlar molt poquet, o sigui, a veure si ho aconsegueixo, em costarà, però intentaré fer-ho molt, molt breu. Senzillament jo el que faré serà presentar-vos el marc en el qual doncs se situa el que serà doncs el plantejament el qual nosaltres situem la sobirania energètica, però situem la resta de lluites per la recuperació de les sobiranies. Nosaltres, doncs, quan estem parlant de recuperació de les sobiranies, estem parlant d'un projecte doncs estratègic que ens ha de permetre doncs disposar de la nostra explicació, del nostre relat de com anem a transformar, diguem, la realitat del capitalisme. Des d'una perspectiva doncs en la que majoritàriament nosaltres no apostem per gestionar un capitalisme que ens sembla impossible, i en canvi sí apostem per propostes que avancin en aquesta direcció transformadora. Llavors, doncs, jo bàsicament el que faré serà situar-vos per què nosaltres arribem a aquesta conclusió, doncs en bona mesura com avaluem les possibilitats que tenim avui d'intervenció social, per què apostem, diguem, per una proposta com la de la recuperació de les sobiranies, i en base a què anem a llegir, anem doncs a avaluar que el que estem fent avança en aquesta direcció transformadora. Llavors, doncs, vaja, doncs contem, doncs amb, jo diria, doncs amb la, doncs en aquest cas doncs amb la possibilitat doncs de tenir entre nosaltres doncs a l'Alfons, doncs a una alcaldia com Navàs, que ens explicaran ja doncs com això pot aterrar d'una manera concreta, i com doncs tot aquest plantejament que nosaltres anem fent doncs des d'una perspectiva més estratègica doncs pot evidentment doncs tenir una concreció pràctica, diguem-ho així, no? El primer tema, diguem, important doncs que hauríem doncs de situar, diguem, és per què nosaltres pensem que avui és necessari començar a plantejar propostes d'intervenció social que en bona mesura el que plantegin sigui no anem a gestionar, sinó anem a plantejar doncs que més enllà de la gestió, doncs que evidentment l'hem de fer i l'hem de fer bé, doncs hem d'avançar cap a propostes doncs que plantegin la transformació social.
La primera és ubicar-nos en quin tipus de societat estem vivint. O sigui, serà, doncs, en la mesura que nosaltres entenguem, en la mesura que nosaltres, doncs, siguem capaces de diagnosticar quin és el món que tenim, que ens permetrà, doncs, entendre si el que anem a plantejar té sentit o no. Nosaltres entenem que en els propers anys, a les persones, doncs, que intentem participar, doncs, en processos socials, diguem, haurem d'entomar una realitat, l'haurem d'entomar, o sigui, nosaltres no tindrem més remei, doncs, que entendre que haurem d'intervenir en una realitat, diguem, que serà la pròpia del procés que està patint el capitalisme de reestructuració després del procés de crisi que, en bona mesura, doncs, se'ns revela a partir de l'agost del 2007. A partir d'aquest moment de crisi, per tal de recuperar la seva dinàmica de funcionament, dintre de la lògica de funcionament del capitalisme, diguem, es comencen a introduir una sèrie de canvis que van tenir una sèrie de conseqüències en el que va ser la conformació de la societat. L'anàlisi que fem nosaltres és que en els propers anys nosaltres viurem justament en la forma de societat que el capitalisme està preconfigurant per recuperar, doncs, la seva dinàmica, diguem-ne, de reproducció solvent, per dir-ho d'una forma. Quines seran les característiques d'aquesta societat? Nosaltres entenem que el capitalisme s'està consolidant avui, diguem, està construint, diguem, s'està construint la nova forma de societat, està sortint de la crisi, perquè ens entenguem, a partir de consolidar les característiques que el defineixen de sempre, perquè ens entenguem. O sigui, el capitalisme avui s'està consolidant o s'està, diguem-ne, reestructurant a partir, doncs, de construir societats en les que els processos d'explotació en la lògica del capital-treball, diguem, en la lògica, doncs, del treball assalariat, tendeixen a aprofundir el seu procés, diguem-ne, d'agressivitat o la seva lògica, diguem-ne, agressiva. El que veiem és que, per tant, doncs, les condicions laborals de la majoria de les persones que s'incorporen al mercat del treball són condicions, doncs, en bona mesura, precàries. Són condicions que ben just, sobretot, doncs, diguem, per a la població jove, doncs, per exemple, asseguren la seva capacitat, doncs, de reproducció com a persones a través de la lògica del treball assalariat. Veiem també, doncs, com el capitalisme, doncs, desplega, doncs, tota una sèrie, doncs, de contractes, doncs, a molts nivells, que introdueixen també, doncs, que les persones, doncs, que assoleixen, doncs, aquest tipus de vinculació, doncs, en el mercat de treball, vegin, doncs, amb molta dificultat fins i tot el fet d'associar-se sindicalment. O sigui, veiem com fins i tot, doncs, la realitat de por, la realitat de la intermitència, el fet, doncs, de ser contractes, doncs, moltes vegades, doncs, en condicions molt precàries que fins i tot porten a la competència entre les pròpies treballadores, doncs, per consolidar aquest lloc de treball, porta, diguem-ne, a dinàmiques on la defensa dels drets laborals a partir de les pràctiques històriques, doncs, s'està veient, doncs, diguem-ne, dificultat. Per tant, veuríem, doncs, aquesta lògica, diguem, en l'explotació en el mercat de treball. Per altra banda, un altre dels mecanismes, doncs, que el capitalisme està assolint o està assumint, diguem-ne, per refer-se, està sent el que nosaltres anomenem la lògica de la despossessió. O sigui, cada vegada veiem com des de la perspectiva de l'Estat i des de la perspectiva institucional hi ha menys recursos per a la reproducció social i això es deixa en mans de processos de provisió d'aquests serveis, diguem-ne, per part del mercat a través, diguem-ne, de processos d'obtenció de beneficis dintre de la lògica mercantil més pura, no? Per tant, veiem, doncs, com el que existeix és aquest procés de despossessió, diguem, del que serien la majoria dels nostres drets col·lectius a partir del que seria, doncs, la provisió dels mateixos a través del mercat i com això, doncs, preconfigura el que seria, doncs, aquest escenari, doncs, de cada vegada menys drets i cada vegada, doncs, més dificultat per satisfer el que serien els mecanismes o els elements fonamentals de reproducció de la vida a través, diguem, de la capacitat, doncs, d'aconseguir o d'assolir nivells bàsics i elementals en el que serien, doncs, els drets fonamentals, diguem, d'una societat. I finalment veiem, diguem, com en aquest àmbit també, doncs, cada vegada les decisions es prenen amb molta menys participació ciutadana. O sigui, avancem cap a àmbits segurament molt més autoritaris. El capitalisme del segle XXI és un capitalisme, doncs, que bandeja molt més la participació ciutadana en la presa de decisions claus en la seva societat. Per tant, diguem que aquesta seria un grup, diguem, de característiques evidents a les quals, doncs, ens haurem d'acostumar. Un capitalisme, doncs, que pressiona molt més en les condicions a les persones que estan dintre del mercat de treball, que genera molta més precarietat de vida, que a més, doncs, ens porta, doncs, a àmbits en els que segurament la nostra societat és més incapaç, diguem, de proveir béns i serveis de forma col·lectiva en processos de presa de decisions cada vegada més autoritaris. Nosaltres el que veiem és que a més això es donarà en una simbiosi perfecta entre el capital i l'Estat, o sigui, serà, doncs, el capital, com ja us deia, qui se n'encarregarà de proveir tots aquells sectors, diguem-ne, tots aquells àmbits de la nostra societat en els que pugui proveir aquests serveis o aquests béns generant benefici, doncs, des de la seva lògica inversora.
i a l'Estat li quedarà fer un paper d'estat providència, estat caritat, estat misèria, perquè ens entenguem, doncs una mica arribant a aquells sectors de la població que necessitaran doncs, també cobrir determinats recursos i no ho podran fer de forma doncs, diguem-ne, mercantil. L'Estat se n'encarregarà diguem-ne, que aquesta gent doncs, aconsegueixin els mínims per continuar doncs, subsistint. Serà doncs, la figura del partenariat públic-privat, perquè ens entenguem. O sigui, la que configurarà doncs, el que serà doncs, els marcs, els entorns de provisió de lo públic. I en el nostre cas concret doncs, ens trobem en un marc també inserits doncs, en un estat espanyol que és un estat, podríem dir-ho, en fallida tècnica. És un estat amb un model productiu que ha quedat absolutament ensorrat després doncs, del procés de crisi. Tot el que eren els sectors que estiraven de l'economia de l'estat espanyol s'han doncs, vist justament agredits, afectats doncs, per tot el procés doncs, de fi diguem, del procés de financiarització, doncs, la construcció, doncs, el sector immobiliari, el sector turístic també pateix les conseqüències. En definitiva, és un model productiu doncs, que té dificultats per recomposar-se, que no disposa dels recursos doncs, per poder invertir, per tornar a generar una nova dinàmica productiva, i en aquest context l'estat espanyol doncs, el que ha fet doncs, és assumir una quantitat doncs, de deute important per mirar de rescatar, primera, aquest sector productiu i segona, doncs, els que l'havien afiançat, que era el sector financer. En aquests moments l'estat espanyol és un estat doncs, amb un deute doncs, que supera doncs, el 100% del seu PIB i que per tant doncs, assegura o no assegura doncs, entorns en els que segurament es pugui desplegar una lògica econòmica inclusiva i solvent. En aquest marc, diguem, a nosaltres doncs, ens tocarà doncs, també entendre quina ha de ser doncs, la nostra intervenció doncs, diguem-ne, política i social. Davant d'aquesta realitat el que nosaltres veiem és que apareixen com diguem, diverses formes de gestió de la mateixa. O sigui, en aquest entorn, que és el que es va preconfigurant doncs, en la lògica de superació de la crisi en termes de la pròpia dinàmica del capitalisme, apareixen diferents formes de gestió d'aquesta realitat. Per una banda, la que estem patint de forma, doncs, jo diria, hegemònica, és la gestió de la realitat actual a partir de les polítiques de la deutecràcia. No s'ha de tenir dèficit, s'ha de pagar el deute, tots els recursos han d'anar doncs, a pagar el deute, serà doncs, a partir del pagament del deute que podem recuperar doncs, les societats i, per tant, doncs, com que hem estirat més del braç que la màniga, doncs, tothom, més del braç que la màniga, doncs, tothom s'ha d'adequar doncs, a la realitat que hi ha. I hem de fer aquest esforç durant, quan? No sé, 50 anys potser, o no sé, molt temps. I si ho fem bé, doncs, aconseguirem doncs, sortir de la realitat. Aquest seria doncs, un dels esquemes, la gestió dura de la realitat a partir de la deutecràcia, diguem, que el que representa de facto és aquesta transferència de recursos de baix cap a dalt que va consolidant societats cada vegada més desiguals. No en va, doncs, per exemple, en el cas del Principat estem vivint en un dels països doncs, més desiguals de la Unió Europea en aquests moments. Hi ha una altra forma doncs, que també es va consolidant, diguem, que seria la que diu no és possible modificar segurament aquesta correlació de forces tan forta, diguem, o aquesta correlació de forces doncs, tan vigorosa, però sí que podem introduir elements que poden fer millorar la realitat econòmica i social. Com que de fet tots els que més o menys doncs, han gestionat la realitat fins ara doncs, han sigut uns poca vergonyes, si nosaltres introduïm dosis doncs, de transparència, de participació, d'honestedat en la gestió de lo públic, doncs, millorarem la condició de vida de la nostra ciutadania. Per tant. O sigui, es tracta de dir, nosaltres no anem a mirar doncs, de aprofundir en un procés de transformació de la realitat perquè és impossible, perquè ens porta diguem-ne, a xocs massa forts, no tenim la força política per desafiar això, per tant hem a intentar gestionar un capitalisme impossible. I aquest doncs, és una altra de les segurament doncs, possibilitats de gestió que estan emergint amb força en aquesta realitat. Fixeu-vos el perill que s'amaga darrere d'aquesta segona opció, perquè el que s'està dient és que el capitalisme és impossible, és un capitalisme salvatge, és un capitalisme brutal. Nosaltres anem a mirar, a posar tots els nostres esforços, i a més esforços de gent honesta, normalment, anem a posar tots els esforços en blanquejar aquest capitalisme impossible, en fer un capitalisme, diguem-ne, desastrós, acceptable. Bueno, doncs aquesta és una realitat doncs, que també més o menys es pot posar. Tots els dos models aquests serien dos models que el que fan en definitiva és assegurar la reproducció de la lògica del capital tal com s'està imposant. I el que nosaltres vindríem a dir des d'una perspectiva doncs, que no accepta doncs, aquesta realitat és dir no, haurem de trencar-nos les banyes, haurem de mirar doncs, d'esforçar-nos per allà on puguem començar a fer propostes que no siguin assimilables des d'aquesta lògica. Potser seran petits passos, potser doncs, ens costarà donar el primer pas, però hem de ser capaces d'introduir aquest element que
permeti superar en un context tan complicat i tan poc, diguem-ne, agradable per a la intervenció pública transformadora, doncs, aquesta realitat concreta. Que tenim possibilitats de fer-ho, és evident. O sigui, jo crec que els moviments socials, les organitzacions polítiques transformadores estem molt millor ara que fa 10 anys enrere. Tenim molta més capacitat d'intervenir, tenim molta més capacitat d'incidir i, a més, tenint en compte el panorama, diguem, tant des de la perspectiva de l'Estat espanyol com des de la perspectiva de la reconfiguració del capitalisme, doncs està clar que hi ha un espai important per a tothom, diguem-ne, que plantegi que s'ha d'avançar d'una forma sòlida en la transformació i el que seria doncs, una altra forma de societat. Fins i tot diria, aquells que no siguin capaços de plantejar-ho bé, diguem, i amb el coratge necessari, seran arrabassats per d'altres que sí que ho plantejaran. O sigui, les fórmules de gestió doncs, arribaran fins on arribaran. Per tant, jo diria que a nosaltres, que estaríem en aquesta tesi, diguem-ne, d'esforçar-nos en mirar de començar a plantejar propostes que vagin més enllà d'aquest capitalisme impossible, ens toca ser capaces de plasmar aquests reptes en coses concretes. O sigui, més o de començar-nos a esforçar en fer-ho. Diguem-ne, la conclusió seria aquesta, que hem de començar a plantejar opcions d'intervenció social que més enllà de la gestió esdevinguin petits punts, escletxes, doncs això, doncs hi ha algunes tendències que apuntin que avancem cap a una forma de societat diferent. I aquí és quan, en el moment de dir, bueno, i com ho sabrem nosaltres que avancem en aquesta direcció transformadora? És quan nosaltres, diguem, recollint doncs, tota la feina de reflexió que es fa des del Seminari d'Economia Crítica Taifa, pensem que val la pena tenir alguns indicadors que ens permetin, des de la nostra pràctica militant, política, concreta, i propositiva, avaluar que el que estem proposant avança en aquesta direcció transformadora. Necessitem algun indicador, algun sedàs, que quan nosaltres posem els projectes a sobre del sedàs i fem ras-ras, a veure si passen o no passen. Diguem. Per nosaltres, diguem, aquests indicadors serien els que conformarien el que la Isabel us plantejava i que nosaltres anomenem doncs, aquesta matriu de transformació. Matriu per què? Perquè inclouen els elements que des de la nostra perspectiva han de ser abordats des d'una visió holística, global. Però més enllà, diguem, d'aquesta visió comprensiva, la matriu també té una visió té un paper de brújula. Ens indica si la direcció que estem prenent és correcta. És exigent. La brújula és molt exigent amb el que anem a fer. Ens exigeix. No és condescendent amb les nostres pràctiques polítiques. No ha de desanimar-nos això. El que ens ha de dir és tenim molt camí per avançar, tenim camí per recórrer, la realitat és la que és duríssima, però hem de fer-hi front. Els elements que conformarien aquesta matriu per nosaltres serien com 5. Què us dic? Són, és una matriu comprensiva, a la vegada ens indica direcció. Quins serien els indicadors? Primer indicador, quan nosaltres anem a proposar formes, projectes, propostes concretes, i aquesta fórmula doncs, o aquesta proposta que ens vam fer ha de disposar d'algun tipus de forma de propietat, la forma de propietat que nosaltres anem a proposar no ha de ser la privada. Ha de ser una forma de propietat que superi el que representaria, bueno, el que és la propietat privada, que per nosaltres és una pedra angular en la lògica, diguem-ne, de poder que representa el capitalisme. Quines formes de propietat plantejaríem? Bueno, doncs aquí podem discutir, hi ha moltes. I haurem de trobar la més encertada. Pot ser una forma de propietat cooperativa. Bueno, la propietat ja no és individual, és grupal. Podem pensar en fórmules de propietat on la cooperativa, no sé, doncs, una cooperativa doncs, de producció de pèl·lets inserida en un municipi, no siguin els cooperativistes, diguem, els que decideixin tot el funcionament de la cooperativa, sinó que també sigui el municipi, comunitàriament, el que decideixi, doncs, si dona suport a aquell projecte productiu del municipi, també com des d'aquell projecte productiu després es retorna doncs, el suport que es dona municipal doncs, a la resta de la comunitat, sí, entenem diguem, una forma de propietat ja no cooperativa sinó comunal. Evidentment podem pensar en fórmules de propietat municipal en un entorn com l'actual, segurament és interessant pensar en recuperar fins i tot per la gestió municipal honesta, transparent, participativa, processos de provisió de serveis que estan controlats ara per ara des del mercat. Podem pensar també això. Com que nosaltres no renunciem ni a la sobirania nacional ni a la sobirania política, perquè evidentment som conscients de la importància que té la mateixa en un procés de transformació social, pensem que fins i tot és possible, quan la tinguem, pensar en processos estatals de nacionalització,
i evidentment això tampoc no hi renunciem. Si nosaltres som conscients que aquest horitzó hi és, la nostra lluita, diguem, és per aconseguir justament aquesta sobirania nacional, aquesta sobirania política, i evidentment si l'aconseguim, els processos de propietat que plantejarem des d'aquesta capacitat despòtica de poder que ens otorga l'Estat, doncs evidentment no seran els de la propietat privada. Però evidentment, diguem, nosaltres ara doncs ens toca pensar segurament en altres formes, diguem, d'intervenció que ara per ara, tant de bo, doncs en el futur no sigui així, ens permetin, doncs, diguem, intervenir. Ojalà, diguem, en el futur, doncs comptem amb la força política necessària per poder plantejar això des d'una estructura d'Estat. Doncs, ojalà sigui així. De moment, diguem, ens hem de cenyir al que hi ha. Per tant, el primer seria aquesta forma de propietat. Segona forma, quan es produeix en aquests processos que nosaltres anem a plantejar, no podem reproduir les fórmules d'explotació pròpies del capitalisme. Ni la explotació pròpia del capital treball, ni doncs, tots els processos de sometiment patriarcal doncs, que representa doncs, la producció en, en les nostres societats, ni evidentment tampoc el fet de que les nostres formes de produir representin un gaudi per les generacions presents, però una merma per les generacions futures. O sigui, el que nosaltres anem a plantejar a nivell productiu ha de poder ser viable ecològicament, entenent que les generacions futures han de poder disposar d'una base material, diguem, com a mínim la que nosaltres hem pogut gaudir en temps present. Per tant, un segon element, diguem, un segon indicador seria, quan anem a produir, quan anem a plantejar fórmules de producció de béns, de serveis, que les relacions socials que generem no caiguin, diguem, en la reproducció de les lògiques de poder en les formes de relacions socials pròpies del capitalisme. Però mirem a veure com anem a fer per superar-les. Bueno, doncs no sé, doncs aquí també tenim moltes possibilitats, no sé, la pròpia pràctica cooperativista ens mostra, diguem, que tu pots participar en un procés productiu sense haver de jugar la figura d'amo o treballador, doncs, per exemple. Un tercer element, la redistribució. Quan nosaltres pensem en com es redistribuirà el que produïm en aquests entorns, diguem, de propietat no privada, no podem tenir el preu com a únic element de redistribució. No podem pensar que només serà la fixació d'un preu la que ens permetrà redistribuir. Hem de trobar criteris socials de redistribució del que produïm, criteris fins i tot diria solidaris, que ens permetin pensar en cobertures de necessitats més enllà dels que estan produint. O sigui, pensar en entorns de redistribució on lo important no sigui satisfer les necessitats dels que produeixen, sinó de la resta del conjunt de la societat. O sigui, superar les dinàmiques de preu. Això és terriblement complicat. Això representa un desafiament duríssim, perquè en definitiva en el capitalisme tot està regit per la llei del valor. I el que no supera les rentabilitats que aquesta llei defineix, cau en el buit. Tu pots plantejar un projecte, diguem, que et sembli alternatiu, però t'has de confrontar a la llei del valor. I tu l'hauràs de superar. Si no pots a través del preu, perquè no pot ser tan competitiu com amb la resta d'estructures productives, doncs t'hauràs d'autoexplotar en el procés cooperativista per aconseguir, diguem, la possibilitat de subsistir en aquell entorn. Per tant, aquí tindrem aquí hi ha un tema, està clar, però que haurem de veure com suplim i com som capaços de vèncer amb cooperació, amb solidaritat, amb intercooperació, amb processos que segurament nosaltres haurem de generar en les nostres pròpies lògiques i assumir, diguem, que aquí tenim un combat fort. El capitalisme, diguem, és molt exigent amb la seva llei del valor. Un quart element seria la gestió del poder. Evidentment, nosaltres el que estem pensant sempre en formes de participació en la presa de decisions que no siguin ni jeràrquiques ni despòtiques, que siguin democràtiques, que siguin participatives. Per tant, diguem, estem pensant en que la democràcia ha de formar part dels nostres projectes, doncs, diguem-ne, de transformació. I un darrer element que per nosaltres doncs, també és important són, han de ser propostes que han de preconfigurar un entorn vital on lo comú sigui lo que anem a preservar. Entenent, diguem, que les nostres lògiques de construcció de societat han de ser lògiques on no hem de pensar en processos d'acumulació de satisfaccions de necessitats individuals, sinó en pensar en crear entorns on qualsevol persona que visqui en aquell entorn podrà disposar de mecanismes que li permetran desenvolupar la seva vida amb solvència. I això serien com 5 indicadors que ens permeten reflexionar al voltant del que anem a fer. Fórmules de propietat, fórmules de producció, fórmules de distribució, com redistribuïm, com prenem les decisions i quin tipus de societat construïm amb allò que estem fent. Ja us dic, evidentment, no es tracta de dir, ui, com que és impossible doncs, assolir doncs, el conjunt dels elements que conformen aquesta matriu, doncs no cal que fem res. No, però està bé tenir-ho en ment justament per això. Perquè quan nosaltres anem a intervenir des d'un municipi, des d'una regidoria, des d'on sigui, no pensem, diguem, que repetint el que han fet els altres millor ja n'hi ha prou. No és la nostra tasca.
Si nosaltres ens hem imposat un altre llindar estratègic, podríem no fer-ho, perquè ningú ens obliga. Però no sé, ens podríem apuntar des d'un club de petanca, o la nostra feina seria si ens acostem a la bola petita, o no, doncs a qualsevol, diguem-ne, organització política de les que funcionen por ahí, que amb poca cosa doncs, ja en tenim prou, diguem. No, nosaltres ens hem plantejat que nosaltres venim aquí a transformar una societat que considerem fracassada. Bueno, doncs haurem de veure com ho anem fent. Ja per acabar, doncs tampoc no m'allargaré més, dir-vos que nosaltres pensem, diguem-ne, que aquesta proposta, diguem-ne, de transformació, l'hem de començar a fer des d'allà on puguem. O sigui, no podem fer aquella història que sempre anem reproduint des de l'esquerra, de dir, farem un programa, i el programa serà Ole Programa. I bueno, el que ens dedicarem és a guanyar el poder polític per aplicar el programa, diguem. Fins que no tinguem el programa, doncs, tranquils. I quan vinguin les eleccions, nosaltres ja enganxarem molts cartells, demanarem a la gent que ens voti, però entre tant, diguem, doncs podem continuar fent el mateix de sempre, igual de malament, perquè fins quan guanyem sí, ho farem bé, però fins que no guanyem, doncs, bueno, sí, això és el que ens hem dedicat sempre. O el fet de dir, no, és que nosaltres el primer que volem és la independència. Quan aconseguim la independència ho veuràs tu, fotrem niquelat això. Però fins que no tinguem la independència, doncs, bueno, doncs mira, tampoc no podrem fer gran cosa més, és el que hi ha, diguem. No és una mica aquesta el plantejament. O sigui, el plantejament que nosaltres venim a fer és, no. O sigui, el camí es fa caminant, i ens hem de començar a enfangar, hem de començar a experimentar, hem de començar a tenir alguns indicadors que ens diguin com caminem i si caminem del tort o caminem del dret. I si caminem del dret, doncs a veure si ens adrecem. I veure les dificultats i començar a plantejar allò de que un petit exemple val més que mil discursos. No, si està bé, molt bé parlar, però comencem a fer alguna cosa concreteta, a veure com ho fem. Perquè si tu veritablement ets capaç de fer un petit exemple, diguem, un petit exemple que funcione no és un petit exemple, és un gran exemple. Llavors aquesta és una mica la idea. I des d'on ho podem fer? Doncs des d'allà on puguem. I des d'on és ara? Des dels municipis. Nosaltres ara podem començar a intervenir des dels municipis en coses molt concretes, en alguns elements, trencant-nos molt les banyes i fent doncs, segurament moltes piruetes. Però és des d'on? Per què? Doncs, primera, perquè tenim proximitat. Nosaltres podem explicar a la gent el que anem a fer. I és fàcil, diguem, que si nosaltres els hi expliquem la proposta, no cal que els hi fotem un rotllo ideològic perquè entenguin el que anem a fer. Diuen, ah, mira, doncs aquests xavals, diguem, que els conec de tota la vida perquè eren de la colla castellera o dels bastoners i no sé què. O sigui, aquests xavals, el que diuen, jo me'ls crec, perquè han demostrat, diguem-ne, amb la seva pràctica quotidiana, que són gent que les coses les fan. I ara em diuen que estan fent això de la cooperativa de consum i que això de la cooperativa de consum farà que els aliments que mengem, no sé quines històries, que siguin més bons i de proximitat i tal qual. Pues jo m'apunto a això. O sigui, és probable, diguem-ne, que aconseguim atreure, diguem, a les nostres propostes a persones, diguem, que segurament ideològicament ens costaria atreure-les perquè, clar, diguem-ne, la matxacada, diguem, que el model doncs, planteja sobre les ments de les persones és brutal. Bueno, nosaltres els podem convèncer per la proximitat, per la hegemonia que som capaces de generar en els nostres entorns, diguem-ne, municipals, i també per un fet concret, perquè és efectivament allà on tindrem força política en els propers temps. Per tant, ens hem d'aplicar allà on podrem intervenir. La idea que nosaltres plantegem és que a on hem de començar a desplegar aquests projectes? Quin ha de ser l'espai en el que hem de començar, en els espais en els que hem de començar a pensar en la intervenció social, diguem. La proposta que nosaltres fem és en tots aquells espais que són fonamentals per la reproducció de la vida de les persones en societat. Nosaltres el que pensem és que en tot allò que és elemental, diguem-ne, que és bàsic per la reproducció de la vida, hem de ser sobiranes. Hem de poder tenir capacitat de decidir sobre cada un d'aquests aspectes. I si tenim capacitat de decidir sobre cada un d'aquests aspectes, estarem construint la nostra sobirania com a poble, la nostra sobirania en definitiva nacional. I és així com la construirem, diguem, a partir de la capacitat de decidir en els elements concrets. No es tracta de tenir la carcassa, sinó, evidentment, l'hem de tenir, però hem de saber com la omplirem, aquesta carcassa. I per nosaltres aquí és quan parlem justament de sobiranies. I parlem de sobirania, en quin sentit? En la producció. En la producció de tot allò que és indispensable per viure. Però no només la producció dels béns i dels serveis, sinó de les persones que habitaran aquest entorn. No és producció només d'entorn, sinó de persones. I les persones es produeixen en els processos de producció també. O sigui, quan algú està produint, està entrant en una dinàmica doncs, de producció en la seva societat, també s'està produint ell o ella com a persona. No és el mateix algú que participe, diguem, i produeix, diguem, en una cooperativa
que algú que està doncs, a les 7 del matí fins a les 3 de la tarda treballant en una fàbrica que és una cadena de muntatge on apreta un tornillo i surt d'allà i no sap ni si ha produït una lavadora o ha produït un automòbil o doncs, un cotxet. No sap. Està alienat del procés productiu. L'alienació produeix un tipus de persones. Nosaltres el que estem pensant és en processos, per tant, no de producció, sinó de reproducció de vida en les nostres societats. A partir de poder intervenir en els àmbits concrets en el que es reprodueix aquesta vida. Per tant, l'alimentació, per tant, l'energia, per tant, l'habitatge, per tant, la cultura, per tant, la felicitat. O sigui, en definitiva, hem de ser sobirans en la nostra felicitat, també. I en definitiva seria una mica aquest el plantejament que nosaltres faríem. El plantejament que nosaltres faríem és, ens toca a partir de ja començar a pensar en com anem a ser sobirans en cada un d'aquests aspectes per construir aquest diàleg entre tots aquests espais, entre totes aquestes propostes. Perquè al final nosaltres podem fer sobirania alimentària, mira, els de sobirania alimentària estan allà, en una altra sala, veient a veure com van a plantar enciams. I nosaltres aquí anirem a veure doncs, com fem energia. No, això està absolutament vinculat. Formen part de la mateixa lògica. Les sobiranies no són espais departaments, no són departaments. Formen part de la mateixa lògica relacional de la societat. I a més ens permeten una cosa brutal, que és dialogar amb d'altra gent que no és la nostra gent del nostre espai polític. Doncs mira, parlem amb la gent de la sobirania, de la xarxa per la sobirania energètica, amb la gent de la xarxa per la sobirania alimentària. Sí, ens anem a posar en interrelació, anem a dialogar amb gent que estan en la mateixa onda que nosaltres. I això és fonamental. Perquè no ens anem a creure pas que nosaltres tenim la raó i tenim la pedra filosofal. Hi ha molta gent que porten molts anys treballant en aquesta direcció i ara ho veureu, diguem, les possibilitats diguem, que ens obre doncs, el fet de poder doncs, dialogar doncs, amb gent que està treballant en això. I en definitiva, doncs, aquest seria doncs, una mica el trajecte doncs, a transitar. Avui contem, ja us deia, una dècada enrere doncs, això no era possible, però avui contem amb la possibilitat d'intervenir des de les institucions. En aquesta lògica que jo us estic explicant, què li hem de demanar a la institució? Que se sumi. Que se sumi al procés de transformació. La institució no ha de suplir les dinàmiques de transformació que es donen en la societat, sinó que en aquesta perspectiva del guany de les sobiranies, la institució ha de ser un element més que les reforci, generant escletxes. Nosaltres diu, però si no hi ha recursos, si això de l'ERSAL ens té fulminats. Bueno, però els ajuntaments compten, pues, amb infraestructures, de vegades amb terra, amb terres, de vegades doncs, amb tècnics de participació, de cultura, de no sé què. Pues es tracta de fer treballar tota aquesta maquinària institucional que nosaltres ara hi tenim capacitat d'accedir en aquesta lògica de la transformació, per una banda, i per l'altra, no posant traves. O sigui, si nosaltres estem potenciant un projecte de sobirania alimentària al nostre poble i estem començant a treballar doncs, amb els productors i les productores i amb els petits comerços per abastir els menjadors municipals, com ara estaran explicant segurament les companyes d'Orduña a l'altra banda, o per abastir doncs, diguem, els menjadors doncs, de les residències, i estem fent tot aquest treball diguem, de potenciació de lo local i donem una llicència al Mercadona, pues, no anem bé. Diguem. O sigui, del que es tracta és justament de poder limitar també els processos que són nocius per avançar diguem, en aquesta direcció. Per tant, a les institucions pues, no ens hi escarrassarem gaire tampoc. No els demanarem grans coses, perquè sabem que avui les institucions estan girades d'esquena a la ciutadania i són espais de reproducció de la lògica del poder. Nosaltres de manera les ocupem i hem d'intentar fer-les virar de rumb. I fer-les virar de rumb significa, un, obrir escletxes, on puguem començar doncs, a transitar des d'aquestes perspectives transformadores. I dos, si més no, doncs, que no ens facin la guitza des de la lògica institucional. I bàsicament, doncs, poca cosa més. Que en tenim moltes de dificultats, mare meva, si en tenim, buf. Ningú ha dit pas que això sigui fàcil, ni que sigui per demà, ni que, mare meva, en tenim moltes. Però és el que us deia, o sigui, a nosaltres el repte és aquest, doncs bé, doncs ens toca doncs, començar a avançar en aquesta direcció, començar-ho a pensar, començar a intervenir en aquesta lògica, veure que ens equivoquem, rectificar, tornar-ho a fer, i doncs, així és com nosaltres doncs, en bona mesura anirem avançant. Què guanyem en això? El procés, per una banda, el fet de començar a intervenir, i segona, una perspectiva. Nosaltres tenim una perspectiva de cap a on volem anar. Sabem, o sigui, comencem a dialogar, comencem a tenir alguns elements que ens permeten doncs, reflexionar al voltant de quina és la nostra proposta de transformació. Perquè tampoc no ho podem deixar doncs, a la improvisació. No? No podem pensar, sí, el dia que això, que aconseguim la independència o el dia que tinguem l'alcaldia, ja veurem què fem. No, doncs es tracta de començar a pensar,
de començar a analitzar on estan fent coses que van en aquesta direcció, doncs mira, Euskadi ho estan fent, doncs anem a veure com ho estan fent. Què en podem aprendre? A Navàs ho han començat a fer perquè s'han atrevit. Com els ha anat a Navàs? Pioners, diguem-ne, xerpes de la qüestió. Bueno, doncs ho han començat a fer, doncs a veure com els ha sortit. I que el de Navàs serveixi doncs, perquè en un altre municipi, quan ho vulguin pensar, doncs ho tinguin. I aquest és una mica la proposta en la que doncs, situarem la resta. Evidentment, m'he allargat més del que volia. Bueno, doncs gràcies al Josep Manel. Abans he dit només exdiputat de la CUP i és injust, no? Membre del Seminari d'Economia Crítica a Taifa durant molts anys. Seguirà l'Alfons Pérez, que com us he explicat és membre de la Xarxa de Sobirania Energètica i de l'Observatori del Deute, que ens explicarà una mica com traslladem aquesta matriu, en definitiva aquest marc teòric, aquesta brúixola, a la proposta concreta d'energia. I també doncs, quina és la tasca que, com explicava bé el Josep Manel, fa molts anys que alguns col·lectius estan fent en l'àmbit doncs, de la sobirania energètica. Està bé així? Sí? Perfecte, doncs primer de tot agrair no, que ens hagueu convidat a participar en aquest espai. Com deia l'Isabel, em dic Alfons, jo vinc de la Xarxa per la Sobirania Energètica. Portem 3 anys, no portem tants anys, però bueno, portem 3 anys ja treballant sobre el tema de la sobirania energètica i bàsicament la meva intervenció la dividiré en dues parts. Una és explicar-vos breument com entenem nosaltres la sobirania energètica i com s'insereix aquesta idea de sobirania energètica en el marc, en un marc de l'Estat espanyol i també de la Unió Europea, però aquesta part la reduiré, la faré més curta. I la segona és què estem fent nosaltres com a xarxa per impulsar aquesta idea de sobirania energètica o sobirania energètica que us comentaré popular. No? Aquesta seria una mica la idea de la meva intervenció i en aquesta segona part posar-vos alguns exemples de municipis que estan fent iniciatives, perquè així vincularem una mica també amb el que ens explicarà l'altre Josep de Navàs. No? I també intentaré fer una mica un exercici que ha estat més personal de la matriu de transformació que comentava en Busqueta, per aquestes experiències i aquests exemples que us donaré. Sí? Doncs a la primera part la faré sense PowerPoint, explicar-vos una mica què és la Xarxa per la Sobirania Energètica. No? Es va crear l'any 2013, està conformada per diferents persones, però col·lectius i grups, no? Que volen crear o volíem crear o volem crear un espai de transformació en l'àmbit de l'energia. Sí? Els principis rectors de la xarxa són, evidentment, la radicalitat democràtica, el control dels mitjans de producció, la sostenibilitat, el decreixement energètic també i l'arrelament al territori. Així ja molt en consonància amb aquest marc de sobiranies que ens ha explicat l'altre Josep. No? Però inicialment el que ens trobàvem és que vam haver de decidir un nom per al grup, no? I no vam voler decidir un nom, o sigui, vam prendre un nom tan tècnic com, per exemple, xarxa pel model energètic, no? Si volíem prendre un nom amb un contingut polític que a nosaltres ens interessava recuperar, que és el terme sobirania, no? I per tant vam decidir anomenar-nos xarxa per la sobirania energètica, però el primer que havíem de fer és explicar què era la sobirania energètica, perquè nosaltres no l'enteníem com aquesta sobirania energètica que s'explica des dels estats-nació, no? Que permet, per exemple, invair Iraq o invair Líbia. Aquesta, evidentment, no és la nostra idea de sobirania energètica. A la vegada, com a grup, ens feia molta por ficar-nos en un debat conceptual que no s'acaba mai sobre com entenem la sobirania energètica i per tant, el que vam fer és una cosa molt fàcil que va inventar, malauradament, Microsoft, que és el copiar i enganxar, no? El copy-paste. No? Llavors vam agafar la definició de Via Campesina, que per nosaltres també era un referent, sobre sobirania alimentària, i vam fer un paral·lelisme molt fort i vam definir la sobirania energètica com el dret dels individus conscients, els pobles i les comunitats, de prendre les pròpies decisions, tant en la producció, en la distribució, com en el consum d'energia, tenint en compte 2 principis rectors. Una és la pròpia realitat socioecològica i cultural del territori, sí? Entenent que les sobiranies energètiques poden ser moltes i diverses, i l'altra és que aquesta sobirania energètica no agredeixi sobiranies d'altres pobles. O sigui, una sobirania energètica basada en la importació de combustibles fòssils d'Insalar a Algèria, del delta del Níger a Nigèria o de Shah Deniz a l'Azerbaijan, no ens val, no? Dins d'aquesta definició. Sí, una mica era el marc, diguéssim, la nostra definició de sobirania energètica aniria cap aquí.
i tampoc se us escaparà, no fa falta ser un expert energètic per saber que el panorama a diferents nivells no va per aquí, o sigui, ni els poders, ni les institucions internacionals ni nacionals, ni els actors privats, sobretot els hegemònics, estan abogant per aquesta sobirania energètica popular o dels pobles, sí? I de fet us volia descriure una mica la situació en diferents nivells sobre en termes d'energia de manera molt ràpida, per veure qui realment està segrestant aquesta possibilitat o aquest dret, no, d'exercir la sobirania energètica. Sí. Primer ens trobem, evidentment, amb l'estat espanyol, un estat espanyol que, igual que Catalunya, és altament dependent de combustibles fòssils importats, de fet, pràcticament el 100% del gas, del petroli i de l'urani són importats de diferents parts del món. El carbó sí que hi ha una certa producció nacional, però també va en disminució i s'està important doncs, de Colòmbia, d'Indonèsia, de Sud-àfrica. Sí? Aquest és un primer element. I un altre és que l'Estat o partits concrets com el PSOE, el PP i també Convergència es dissolen com el Colacao o la llet calenta, no? Quan s'apropen a les grans empreses transnacionals per aquesta idea que anomenem, o aquest li diuen fenomen, de les portes giratòries. No? I aquí us he posat alguns exemples, no? Per exemple, en Josu Joan Imaz ha passat per Repsol, la Cebes ha passat per Iberdrola, el Felipe González i en Serra van passar per Gas Natural, i Endesa, que és el cementiri d'elefants, ha tingut a l'Aznar, a Salgado, Solves, a Miquel Roca i molts més. No? De fet, hi ha una pàgina web de Portes Giratòries on hi ha més de 40 polítics de primera línia que han passat per totes les empreses grans energètiques. No? I això, evidentment, produeix un conflicte d'interessos o un afavoriment d'uns interessos molt concrets de l'oligopoli, això que anomenem l'oligopoli energètic. Sí? Aquest oligopoli energètic, que ja no parlem que influencia en l'escriptura de les lleis, sinó parlem directament de coescritura de lleis, o sigui, hi ha un llapis o un bolígraf agafat amb dues mans, una que és el poder públic i l'altra és el poder privat. Sí? I això té implicacions molt fortes sobre aquest dret a decidir sobre les persones. Més des de l'Observatori que des de la xarxa vam calcular que de pagaments il·legítims al sector energètic, en aquest cas en el sector elèctric, des de l'any 98 fins al 2013, en el període de liberalització, calculàvem que s'havien pagat uns 80.000 milions d'euros a les elèctriques en pagaments il·legítims, en termes tècnics de pagaments per capacitat, windfall profits, que ara no venen al cas, però són empreses totalment subvencionades per l'Estat. No? I si voleu un altre exemple de pagament il·legítim i d'aquesta capacitat de crowdfunding que tenen les empreses energètiques i elèctriques, el projecte Castor és un dels projectes de crowdfunding més grans, no? Que ens faran pagar durant 30 anys 4.700 milions d'euros per un projecte mal planificat i mal executat que a sobre té la cara del Florentino Pérez davant. No? Això és una mica, podríem aprofundir molt més sobre com l'Estat espanyol copta aquesta sobirania i com les grans empreses copten aquesta capacitat o aquest dret a decidir sobre l'energia. No? També dir-vos breument que la Unió Europea també té la seva part. Primer, promovent constantment o aprovant directives europees que volen aprofundir en el model neoliberal, no? I liberalitzar el sector elèctric i energètic en general, i més concretament a principis del 2015 es va presentar una proposta que s'anomena Unió Energètica, que té una component exterior i una component interior. La Unió Energètica, en la seva component exterior, vol fer-li la guerra al gas rus i per tant busca nous espais en el món per importar aquest gas, i a la vegada té una component interior que és interconnectar tots els estats membres a través de xarxes elèctriques de molt alta tensió i de gasoductes, precisament en aquest afany d'integració dels membres dels estats membres per transferir poder, en aquest cas des de l'esfera energètica, cap a Brussel·les. No? Aquest és un altre espai de cooptació d'aquesta sobirania energètica. I per últim, bueno, Catalunya, el territori català, diguéssim, els governs de Catalunya, doncs també han fet la seva, no? També han fet la seva. De fet, si us agrada llegir alguns documents energètics i tal, no deixeu de llegir l'informe número 9 del Consell Assessor per la Transició Nacional sobre l'abastament d'aigua i energia, on es posa en el centre diguéssim, per la resolució del conflicte entre Catalunya i Espanya i la possibilitat de que Espanya tallés, no, els subministraments de gas o electricitat en un procés d'independència de Catalunya,
ens diu clarament que no hi ha cap problema perquè la propietat de les infraestructures energètiques, ho dic textualment, presents a Catalunya pertanyen a les empreses multinacionals i als inversors privats. Així, això ho posa en valor, no? I de fet ho posa en valor en tot el document, sí? I també parla d'allargar la vida a les nuclears i de constituir Catalunya com un hub gasístic, no? Vull dir, amb tot això, amb el que implica en el propi territori, però també en altres territoris, en Algèria, com us deia, Qatar, Trinidad i Tobago, tots els països d'importació de gas de Catalunya. Bueno, aquesta és la primera part, una mica, per fer aquest panorama sempre bastant desolador, energètic, i de com es segresta des de diferents nivells i des de diferents actors la sobirania energètica que entenem popular i aquest dret de decidir sobre l'energia. Sí? I aleshores aquí és el repte com a xarxa. Ens enfrontem en aquest marc multinivell i multiactor, amb actors molt grossos, no? Ja he comentat en Busqueta també. Però quan ens plantejaven com intervenir, dèiem, el nostre espai d'incidència pot ser incidència, podem fer incidència a Brussel·les, a Madrid, a Barcelona, però el nostre espai de transformació on és? Pues aquí teníem acord totalment, o sigui, l'espai municipal o local, no? És on vèiem que nosaltres podíem tenir força per impulsar coses. Sí? És veritat que a l'inici vam treballar sobre un marc més ampli, el local, que era el marc de la relocalització, no? O sigui, enteníem també els municipis com un sistema, un metabolisme, no? On entrava energia, volíem veure si aquesta energia doncs, estava més vinculada amb l'alimentació, amb el transport, no? No tant en projectes concrets, sinó una visió més holística, que potser treballant, no sé si ho coneixeu, les iniciatives en transició, els pobles en transició, no? Aquesta visió més de sistema, no? en els pobles o en els municipis. Però això ens portava molt poca concreció i llavors al final vam haver d'apostar per alguna cosa més concret. Sí? Llavors, del treball de la xarxa us volia explicar dues coses concretes que hem treballat una mica i que hem avançat també una mica. Sí? Una és la reapropiació o la remunicipalització, la possibilitat de municipalització de les xarxes de distribució, i l'altra és que aquest és un territori que estem explorant però que és molt important i que en Busqueta també ho ha comentat, que és el del finançament. Com financem la transició energètica sense utilitzar crèdits o del Banco de Santander, el BBVA i tota aquesta colla. No? I això és un gran repte que ens estem preguntant nosaltres com a xarxa, però després hi ha moltes entitats a nivell europeu que també s'estan preguntant com construïm aquests elements transformadors de finançament de la transició energètica. Sí? En el primer punt, amb el que us deia de les xarxes de distribució elèctrica, per nosaltres no era un exercici tècnic ni intel·lectual fer-ho, o sigui, no teníem especials ganes perquè és un tema particularment feixuc, molt legalista, on costa molt avançar, però a la vegada enteníem que si volíem revertir aquest procés, o sigui, aquesta realitat oligopòlica, no? I aquesta cooptació de la sobirania a diferents nivells, un punt fort era intentar recuperar aquestes xarxes de distribució. Per què? Perquè a l'Estat espanyol el 98% de les xarxes són de les empreses de l'oligopoli. A Catalunya l'empresa hegemònica en aquest cas és Endesa. I perquè a més des de les xarxes de distribució es té la capacitat de determinar les condicions per atorgar punts de connexió de noves instal·lacions. I per tant això dona poder per facilitar, perquè igualment està regit per al marc vigent, el marc legal vigent, no vol dir que puguis fer el que vulguis perquè tinguis la xarxa de distribució, però sí que pots facilitar l'entrada, per exemple, d'instal·lacions de renovables. Val? O sigui, aquesta és la tasca que ens vam encomanar. No? Vam tenir ajuda també d'un gabinet d'advocats, de Holtrop, que ens va fer una anàlisi de les directives europees i dels marcs legals estatals, i aquí sí que us volia posar una transparència, unes transparències, de fet, perquè el que vam fer vam intentar anar a municipis on realment hi hagués la xarxa de distribució pròpia, tinguessin xarxa de distribució pròpia. El primer municipi on vam anar i vam fer una jornada va ser a Centelles. A Centelles és un municipi d'uns 7.000 habitants i tenen una xarxa de distribució pròpia i també tenen una comercialització. Estem parlant tot del sistema elèctric. Sí? Quina realitat té aquesta distribuïdora i aquesta comercialitzadora? Doncs que són de principis del segle XX. La majoria de casos que ens trobem de xarxes de distribució en poder dels municipis o en poder de cooperatives locals són històriques. O sigui, realment no n'hi ha ara. Fins on nosaltres hem analitzat noves, ni noves ni processos de recuperació d'aquestes xarxes. Sí?
perquè com us deia és un espai del sistema elèctric doncs, que està molt cooptat per l'oligopoli. Sí? Ens van explicar doncs, el procés de, històric, de, que el procés de, molt interessant, bueno, per alguns, el procés d'electrificació de Catalunya, no? Que en molts casos eren empreses textils que feien els seus propis generadors i com els hi sobrava energia, llavors electrificaven els pobles. En aquest cas, Centelles va ser així, estava en ell, no? Que va... tenia un excedent i va electrificar Centelles. Segons ens van explicar allà, no tinc el contrast sobre aquesta informació, però per una guerra de preus, o sigui, el poble es va revoltar contra Estamanell per un tema de preus i en aquell moment van municipalitzar la xarxa de distribució. Hi ha exemples a Catalunya sobre lluites populars per la recuperació de les xarxes de distribució. Ja sé que sona molt friqui i tal, però n'hi ha. O sigui, hi ha lluites d'aquest tipus i crec que com a precedent històric és bastant interessant. Sí? Però a la vegada que us dic això, i que nosaltres ho veiem com a quelcom positiu, no ho veiem com a quelcom, diguéssim, l'horitzó desitjable, no? En termes de, també de matriu de transformació. Jo aquí he fet un exercici d'avaluar-ho, no? Que és una mica l'exercici que haurem de fer després col·lectivament, no? Amb aquesta matriu. El meu exercici ha sigut molt poc ric perquè he fet un debat amb mi mateix, per tant no he pogut entrar-hi massa, però sí que és veritat que dins d'aquesta experiència doncs la propietat no és privada, és municipal, això tampoc és l'horitzó desitjable perquè no hi ha més participació ciutadana, però bueno, es pot valorar en positiu, això ho he anat fent així bastant rapidet. La producció no explotadora, no coneixem la realitat, per exemple, dels treballadors dins de l'empresa, però quan ens van explicar, en el moment que ens ho van explicar, perquè ells van al mercat, diguéssim, per entrar en termes molt tècnics, van al mercat a comprar l'energia, i el mix, o sigui, les fonts energètiques que subministren aquesta energia a Centelles són un pèl pitjors o més emissores o més fòssils que la mitjana de les de l'oligopoli. Per tant, diguéssim que segueix havent una explotació des d'una matriu potser d'economia ecològica, segueix havent una explotació sobre els recursos d'altres pobles, no? Amb tot això, amb el que implica. Sí? Sobre la redistribució, com que en aquell moment no coneixien la matriu, no els hi vam preguntar, perquè aquí vam estar el 2014, jo diria que el que més s'ha de mirar en termes de redistribució seria com s'enfronta actualment la pobresa energètica, no? Dins d'aquest sistema de xarxes de distribució. En aquest cas no tenim la informació. Sobre la presa de decisions, doncs també és municipal, si considereu presa de decisions les eleccions municipals cada 4 anys, doncs bueno, ho valorarem segurament. Evidentment, per mi aquesta experiència, o per nosaltres aquesta experiència, està en llum de tenir la xarxa amb Endesa, però bueno, com us dèiem, no és l'horitzó desitjable. I sobre valors i comunitat, posaria en valor precisament el que us he explicat, que la inserció d'aquesta empresa, o sigui, hi ha un procés històric, no?, compartit entre la població i aquesta empresa. Sí? Aquesta empresa municipal. Per tant, jo sí això ho posaria en valor, de que hi ha una certa sensibilitat o sentit de comunitat dintre d'aquest tipus d'empreses municipals. Sí? Un altre exemple, igual en les xarxes de distribució, és un altre exemple històric, un poblet de Lleida, Almenar, que té uns 3.000 habitants, i en aquest cas ells tenen... Bueno, potser no ho he explicat, però quan el sistema elèctric es va haver de dividir, no? Es va haver de, per això de la no integració vertical, que es va dividir en producció, transport, distribució i comercialització, doncs les empreses van anar inserint en diferents parts del sector. Sí? En aquest cas, a nivell municipal, abans d'aquesta separació del sector, doncs evidentment era una sola empresa que ho feia tot, però per aquest procés de separació les petites empreses també van haver de dividir-se. Llavors, en Almenar tenen producció, perquè tenen una petita central hidroelèctrica, que és aquesta d'aquí, que és un canal de rec, no?, on produeix energia. Després tenen la xarxa de distribució i després també tenen la comercialització. O sigui, vull dir que la factura els hi arriba com no sé quin nom té exactament, però bueno, empresa d'Almenar, elèctrica d'Almenar és. No? I en aquest cas bueno, vam fer unes jornades on vam participar i una mica, diguéssim, que sobre la matriu de transformació diria exactament el mateix, tot i que amb una diferència o tenint alguna més d'informació. Sobre el tema de la producció no explotadora,
el seu mix energètic, com que tenien producció pròpia d'hidroelèctrica, doncs era molt millor que el de Centelles, no? Tenen, de fet, es produeixen un 37% de l'energia a través d'aquesta mini hidràulica. Per exemple, el que ens va comentar és que no hi ha una explotació vertical, o sigui, el Santi, que és el que ho porta tot, és comercial, és tècnic, és el que ho porta tot, no té un jefe que l'està matant a treballar, però sí que hi ha una autoexplotació per la responsabilitat a nivell local que té ell com a tècnic, no, de l'empresa. Doncs imagineu-vos, està una mica disponible 24 hores, no? La gent quan va pel carrer no deixa de ser el Santi, el de l'elèctrica d'Almenar, i per tant, aquí sí que diríem que hi ha una certa, diguéssim, explotació, si voleu, horitzontal, no? Però una dada important que crec que ens va donar és, va dir, bueno, nosaltres, en termes de pobresa energètica, no hem necessitat la llei 24-2015, no? Aquesta que vam impulsar des de l'APA, des de l'APE, també des de la xarxa per la sobirania energètica, no? D'emergència habitacional i contra la pobresa energètica. Diu, nosaltres no necessitem això, nosaltres no hem tallat mai la llum a ningú en el poble, no? Coneixem la realitat de les famílies, no? I per tant podem saber què és el que passa o què és el que no passa. I aquí, per això, una altra vegada poso un valor, aquest valor de comunitat, de tenir una empresa de distribuïdora municipal, no? I en aquest cas Almenar és un altre exemple. Sí. Vale, sobre exemples d'aquest primer camp de treball, com vaig de temps? Vaig bé? Vale, doncs necessitaré 6. En 6 em dius. Vale, us he explicat el primer camp de treball, o sigui, hem treballat amb altres coses a la xarxa, però un és aquesta possibilitat de xarxes de distribució. Us he posat dos exemples, però aquests són exemples que ja estaven, o sigui, que ja està municipalitzada, com per veure que sí que hi ha possibilitat, o sigui, que dona coses positives. El tema és com revertim aquest procés. Això és bastant complicat de recuperar de l'oligopoli i les xarxes de distribució. I aquí hauré de posar dos exemples de l'exterior. O sigui, potser coneixeu que a grans ciutats, a Alemanya, a Berlín i Hamburg, es van fer consultes a la població per si volien remunicipalitzar el servei de xarxes de distribució elèctrica. Sí? Jo ho poso en valor, nosaltres ho posem en valor, per què? Perquè va ser un procés d'un any informatiu on es va fer incidència a la població, on es va explicar per què es volien municipalitzar, on es va crear un grup motor, no? On es va fer la consulta, i les consultes, de fet, a Hamburg va sortir que sí, i a Berlín també va sortir que sí, però no es van arribar als vots mínims perquè la consulta fos vàlida. Clar, és una consulta, diguéssim, que políticament vinculant, llavors falta també la voluntat política dels que estiguin en aquell moment en el govern municipal per implementar la decisió, però bé, una possibilitat seria tirar per unes consultes dins dels municipis, per un procés informatiu, perquè l'important és les consultes prèvies, informades i conscients, no? Vull dir, un procés informatiu de per què hem de recuperar les xarxes i a partir d'aquí intentar fer una consulta i que això fos un element d'incidència cap al marc legal vigent que no ho permet, no permet aquesta revisió, reversió de manera senzilla. Val? Amb això acabo el primer punt, i el segon, que seria el tema del finançament de la transició energètica, o el finançament en general, no se us escaparà tampoc, que és un tema molt complex. O sigui, és molt complex, vull dir, obrir camp en temes de finançament. I aquí he posat un exemple de Som Energia també una mica per provocar i per preguntar-nos si no hi ha algunes d'aquestes propostes que haurien de ser supramunicipals o de serveis mancomunats, no? O no sé com dir-ho. O sigui, també segur que ja ho he treballat, això, eh? O de compres conjuntes, no? Vull dir que hi hauria d'haver una coordinació en aquest sentit si volem transitar cap a la sobirania energètica, i amb el tema del finançament crec que és bastant important. I en el document que vas passar tu també hi havia com un parell de parts, no? Que deies que, clar, el finançament era un tema clau. Doncs bé, aquí, per exemple, Som Energia ha proposat això del Generation Kilowatt Hora, no? Sempre que quan es fa una proposta, i a nivell municipal, a Vilanova és el truc, perquè jo soc de Vilanova, se n'ha fet també, quan es feia una proposta oberta de participació en un sostre solar i l'interès que es donava era per sobre del que donaven els bancs, no hi havia problema, com tothom començava a posar diners i allò normalment es completava, no? En el moment que proposes una altra cosa que no tingui lògica de mercat, comença a baixar la participació, no? Però si nosaltres volem engegar un procés transformador i que tingui un sentit polític i un sentit, com dèiem, de matriu de transformació i que transiti cap allà on nosaltres volem, haurem de fer apostes més arriscades, sí? I en canvi, en aquest cas, Som Energia
jo crec que ha fet una proposta millorable, però força més arriscada, que és, li diuen als seus socis, és en un marc de socis, que també és un marc limitat, que es financin la seva pròpia autoproducció. Aleshores, fan una mena de calculadora, jo no sóc un gran coneixedor del Generation Kilowatt Hora, si teniu més curiositat li haureu de preguntar a gent de Som Energia, però hi ha una calculadora on tu pots, sota el teu consum anual de la teva unitat familiar, poses el consum i poses un tant per cent que tu t'agradaria que fos d'autoproducció. I amb aquest tant per cent d'autoproducció vol dir que s'acabarà finançant un projecte de renovables més gran, i una part d'aquest projecte de renovables seria per produir l'energia de casa teva. No? Et foten un càlcul, et surt un diners que hauries d'invertir, potser aquí jo el que els criticaria és que utilitzen un llenguatge molt hegemònic, no? D'inversió, d'accions, no? Potser podríem modificar aquest llenguatge perquè fos més transformador, però et surt uns diners, aquests diners els poses al Generation Kilowatt Hora i te'ls retornen en 25 anys, aquí ve la dificultat, no? Que sabem d'aquí 25 anys què farem, no? Pues, te retornen en 25 anys a través de descomptes en la factura de la llum de Som Energia. Val? Llavors, ells amb aquest bot de diners i amb un consell que tenen per decidir diferents projectes, van invertint en diferents projectes de renovables, com per exemple el projecte del Pep Puig, del Molí de Vent, de Viure de l'Aire del Cel, no sé si el coneixeu, però és bastant conegut. Val? Llavors, jo ho valorava bastant positivament, ara no entraré a cas per cas, però clar, és en un marc de socis de cooperativa, per tant és un marc més limitat, però ens podríem plantejar marcs molt més amplis, no? A nivell nacional, no? Intentar crear aquest tipus de bosses de finançament per a alguns projectes, perquè clar, l'aproximació de transició energètica projecte a projecte al final acaba generant certs dubtes de cap a on vas o no. Si és la planificació més a nivell supramunicipal és important també. I per acabar, curiosament, quan llegia el document que ens va passar el Josep sobre sobirania energètica, deia que l'Ajuntament de Navàs havia participat d'alguna manera en un projecte de Guatemala, dir-vos que curiosament jo vaig estar amb aquestes comunitats de Guatemala l'any 2010 i eren unes comunitats, bueno, per explicar molt breument el context, cap allà als anys 2000 entren molt fort les empreses transnacionals espanyoles al Centroamèrica i Unión Fenosa Gas Natural copta els mercats de distribució, comercialització a Guatemala, Salvador, i genera molts problemes. En un període de 5-6 anys augmenta el preu de la llum un 80%, la gent comença a rebre factures de la llum que no entén, i com que allà són així, tenen aquesta capacitat col·lectiva i comunitària, doncs 20.000 famílies de la zona de San Marcos decideixen no pagar la llum, decideixen declarar-se en resistència i no paguen la llum. Llavors jo, per casualitat, vaig passar per allà, bueno, per casualitat no, havia quedat amb la gent del FRENA, del Frente de Defensa en Recursos Naturales, i justament quan vaig arribar, Unión Fenosa els hi va tallar la llum. No? Aquestes fotos que veieu aquí eren de les reunions que es van fer amb els líders de les comunitats, perquè es va tallar la llum, Unión Fenosa els hi va tallar la llum i havien de decidir què feien. Llavors en aquesta assemblea, sortia de tot, des d'anar a cremar els edificis d'Unión Fenosa, els transformadors, a fer una resistència que ells anomenaven pacífica, no? perquè al final es va decidir aquesta via pacífica, no? I me'n recordo que cridaven con luz o sin luz, la lucha sigue. No? I d'aquí, d'aquesta resistència cap a les empreses transnacionals espanyoles i catalanes, i d'un procés molt dur en criminalització de la lluita i també assassinat selectiu de diferents líders comunitaris, ells han fet la seva pròpia proposta d'autonomia energètica. O sigui, ells no volen saber res de la xarxa de distribució ni res, nosaltres ens generem la nostra pròpia energia. Llavors, amb gent de Catalunya, amb la Diputació de Barcelona també com a finançadora i altres finançadors, doncs han fet un projecte de mini hidràulica i dos projectes de fotovoltaics, que clar, si ens posem a valorar-ho amb la matriu, aquest sí que pràcticament donaria tot. L'únic, el finançament, hem d'acabar de veure com el resolen, perquè no se us escaparà que no són gent que no tenen un euro, no? Bueno, o la moneda local, però no tenen calés. No? Llavors, en relació amb els valors de comunitat, de la presa de decisions, de la redistribució, és que no hi ha cap mena de dubte per ells, no? I la propietat no privada. Sí?
Llavors jo volia acabar amb aquest exemple perquè em sembla que vincula una mica també amb el de Navàs i dir que tot i que aquí hi ha un marc legal diferent, un context històric diferent, una realitat sociopolítica diferent, crec que l'esperit, no?, d'aquesta lluita és totalment transnacional, no?, i és precisament aquest tipus d'esperit que hem de recuperar i hem d'agafar per transitar cap a aquesta sobirania energètica popular desitjada. Doncs res més. Merci. Vols fer cal? Sí. Doncs moltes gràcies a Alfons i ja tindríem la proposta concreta, que és com us explicava Navàs, l'explicarà el Josep Casafons, que és regidor de Navàs i una mica el que d'alguna manera s'ha encarregat de la part energètica del municipi. I quan estiguin preparats... Doncs comencem. Bé, bon dia a tots i totes, gràcies per convidar-nos a Navàs. La veritat és que quan, ara abans ho comentàvem amb Alfons, quan ens van dir que Navàs, no, com érem un referent en sobirania energètica i que havíem fet tantes coses, era, bueno, voleu dir que no us heu equivocat. I quan ho comences a posar tot sobre la taula, no, i intentes fer un full resum, dius, ostres, però realment sí que hem fet moltes coses, no? Totes una mica amb la lògica, no, que has estat comentant els companys i que la vas fent perquè creus que és el camí a seguir, sense plantejar-te al principi, no, si estàs fent una cosa molt transformadora o no, sinó perquè veus que és el camí que s'ha de seguir. També, com deia el Josep Manel, el llindar aquest del valor, no? Tots els projectes, doncs, sobretot quan estàs dins la institució i ho has de confrontar amb la ciutadania, amb la població, i que valorin si el que estàs fent és correcte o no, doncs el punt del cost econòmic i els rendiments econòmics, vulguis o no hi són, i portem tants anys amb aquesta mentalitat, doncs, que la gent, per molt que li venguis que un projecte superguai i supertransformador, si acaba l'Ajuntament li acaba costant 20.000 euros més la llum, doncs segurament no te'l compra ningú, no? I vull dir que hem d'intentar, no, fer, doncs, aquesta, no, de quan estem a la institució, aquest doble joc, no, de vendre els nostres ideals i d'intentar que la gent entengui què estem fent, però sense fer una cosa que, doncs, que la gent li confronti directament, no? Bé, Navàs, per posar-vos una mica en context, és un poble de 6.000 habitants, 80 quilòmetres quadrats de territori, toquem el Llobregat i el Cardener, vull dir, és un municipi molt gran, amb nuclis disseminats, cases de pagès, i llavors el nucli principal de població, que deuen ser uns 5.000 o així, que és a Navàs, i es concentra en una banda del municipi, amb el que això comporta, no?, que cada cop que s'ha d'anar a l'altra punta del municipi, doncs són 25 quilòmetres en línia recta. O sigui, a la policia abans feien broma, no? Si els vols enviar que no t'emprenyin, doncs els envies a l'altra punta i estan una hora anar i tornar, no? Pues, bueno, és perquè es poseu una mica en context, doncs, de que és un poble, doncs, una mica amb una situació econòmica també una mica deficient, no? Vam entrar a l'Ajuntament fa 5 anys i ens vam trobar un deute de 6 milions i mig d'euros, més o menys, amb el pressupost municipal és de 6 milions i mig d'euros, més o menys. Per tant, no, hi havia gent del poble que ens deia tanqueu la paradeta un any i pagueu tot, i, però clar, s'han de recollir les escombraries, no, s'ha de donar l'aigua potable a la gent, vull dir que no ho podíem fer. I bueno, això, doncs, va ser precisament també, aquest deute és per sentències judicials, no, vull dir que no és com molts altres pobles de Catalunya que és un deute proveïdor, sinó que és sentències judicials per haver fet les coses mal fetes directament, amb... Bueno, no ho deia amb aquestes paraules perquè els jutges no utilitzen aquestes paraules, però venia a dir això fins i tot amb, no, amb sentències de 400 i 500 mil euros de, només per haver fet les coses malament, a part dels interessos i de tot això i del preu dels sols i tot això que s'havia de pagar. Bé, doncs posats una mica en context, en tema de sobirania energètica, no, una mica el que hem fet fins ara ho hem basat, bueno, per resumir-ho, doncs, amb aquestes tres potes, no? Generar energia, estalviar energia i canviar el model energètic. Generar energia, s'està una mica limitat, no? Però el que sí que tenim aquí, a l'estat espanyol i a Catalunya, doncs és molt sol, no? Vull dir, hem d'aprofitar aquest recurs i de moment, doncs, el que hem fet a Navàs, doncs, és fer, bueno, instal·lacions de panells fotovoltaics i també els tèrmics. Els tèrmics ja van una mica amb normativa, no? La nova normativa de l'edificació diu que una part de l'energia que es produeix, doncs, ha de ser
solar, per anar bé tèrmica, no? I una mica que tampoc hem fet res de l'altre món amb aquest tema. Però amb el tema fotovoltaic sí que hem anat fent no mica en mica, instal·lacions d'autoconsum, bàsicament, a les dependències municipals, ara mateix en tenim 3, de menys de 10 kW, perquè no, tota aquella història de la llei d'aquesta de l'impost del sol i tot això, doncs vam anar, no, al principi vam dir, bueno, anem a fer petites inversions en llocs on consumim tota l'energia que ens produïm per estalviar-nos tots aquests mal de caps que se suposa a l'impost solar i a tota la normativa. Que si tot va bé, no? Com que només hi ha un partit que ho defensi, potser d'aquí un mes i mig doncs ja ens la treuen aquest impost, no? Però de moment esperem aviam què passa. Llavors, a part de generar energia, estalviar energia, que també és molt important, no? Perquè sobretot el tema de la conscienciació, hem fet un projecte que a nivell europeu, però nosaltres l'hem reforçat, no? Que es diu Euronet 50-50, que consisteix en anar a les escoles, als instituts i a les escoles, i se'ls proposa que el 50% de l'estalvi que realitzen en un any, l'Ajuntament els hi dona amb diners en efectiu perquè puguin comprar material pel que ells vulguin, que si volen comprar llibretes, pilotes, o si volen revertir aquest 50% en produir més estalvi pel següent any. Llavors això dura uns 2 anys i d'aquesta manera aconsegueixes, doncs, reduir la despesa energètica dels edificis, aconsegueixes conscienciar la població de que s'ha de reduir, i un cop tens els nivells baixos, doncs és molt fàcil dir, com és que heu tornat a pujar, no? Vull dir que també, no, com és d'una manera de dir, que si heu aconseguit arribar a aquests nivells de consum, doncs ara, encara que no hi hagi el projecte aquest i que no us donem el 50% del que estalvieu, heu de continuar mantenint aquests consums. Això també, l'estalvi d'energia, s'ha de fer una petita inversió. Vull dir, a vegades no són molt altes, però sí que s'ha d'estar a sobre, no? Per exemple, en molts edificis públics hem fet una auditoria energètica, et venen amb uns aparatos que, per exemple, et miren els tancaments, aviam no, la pèrdua de calor que hi ha, hem fet, no, millores en la il·luminació, sobretot canviar la tecnologia normal d'ara per tecnologia de baix consum, ja sigui downlight, ja sigui també alguns tubos fluorescents amb LED, o alguns puestos a dins dels edificis LED. Després ja parlaré de la il·luminació dels carrers i això, però vull dir dins dels edificis. Sensors de moviment, per tal de que, sobretot a les escoles, no, els lavabos, per exemple, doncs que els nens no es deixin i les nenes no es deixin el llum engegat, que és una cosa molt típica. A l'Ajuntament hem penjat tot de papers però al costat dels quadros dels ploms, dels tèrmics, que en diem els ploms de tota la vida, on hi ha una frase que diu no siguis plom i abaixa els ploms, i hi ha com uns gomets verds i uns gomets vermells, i l'últim que marxa de l'edifici doncs sap quins ha de baixar i quins no ha de baixar, però també hi ha coses que no es poden, no, que s'han de mantenir. Bueno, tot de petites coses així, que són petites accions del dia a dia, no, que fan que ajudi, no, a no haver de consumir tanta energia. I per últim, on anem, sí que hem incidit més, és en el canvi de model energètic, que aquí sí que penso que és on els ajuntaments tenen molt de feina a fer, sobretot, bueno, a nivell de Catalunya, vull dir, s'ha fet molt poca feina. Nosaltres el que vam apostar de seguida, bueno, fort, va ser per les calderes de biomassa. Som un municipi, com us he dit, amb 80 quilòmetres quadrats. Si podem tenir una energia que es produeix al municipi i que a més farà que es doni feina a una certa gent que no té feina, que a més es gestionarà el bosc, s'entrarà un rendiment econòmic, ara mateix, bueno, no sé si algú ve del món rural, però la fusta no dona res, vull dir, la gent té els boscos abandonats perquè fa 50 anys la fusta donava, però ara mateix no dona, no? Doncs intentar crear, no, aquests camins on la gent es pugui tornar a dedicar al bosc, tinguem els boscs nets, això també afavoreix als estius els incendis. Nosaltres som una terra de molts d'incendis, el 94 ens va cremar a mig municipi, 2005 es va tornar a cremar, 2006 es va tornar a cremar, vull dir que és una feina que hem de fer important, no té res a veure amb el model energètic o amb la sobirania energètica, però sí que té a veure, no, una mica com deien, no, que les sobiranies es toquen i s'entrecreuen i s'ha de cuidar el territori. La putada una mica és que no tenim bosc públic, no? Potser els companys d'Euskadi que estan allà al costat, ells en aquest sentit doncs ho tenen més bé, no? Tenen molts més boscos comunals i això. Navàs, bueno, el 100% del bosc és privat, i això fa que com a molt doncs puguis arribar a acords amb propietaris, no? Perquè et subministrin l'estella de proximitat, però bueno, de moment estem aquí. El canvi de tecnologia LED, sobretot l'enllumenat públic, això permet una reducció també del consum, bueno, com sabeu, no? El LED gasta molt menys,
però a més també, com parlàvem, a nivell de criteris econòmics, a part de reduir, després us ensenyaré el quadre, però a part de reduir el que és el consum en quilowatts, també hem pogut reduir molt el que és en euros, perquè el reduir la potència, o sigui, a part de reduir el consum, reduïm la potència i podem fer que eliminar comptadors directament, no? Llocs on hi havia un comptador perquè havia d'agafar 1.000 faroles, per dir alguna cosa, doncs, potser si ara les faroles gasten un 20% cada una, doncs, el que fes amb 5 comptadors ara ho fas amb un. I també et suposa no tant un nivell d'estalvi energètic, però sí un nivell d'estalvi econòmic. Reducció de la il·luminació nadalenca també és una mica, no? Potser no té una afectació tan directa amb números, no? Perquè al final hi ha moltes de les, diguéssim, del que es penja ja està fet amb LED i això, però sí que pensem que fa una conscienciació en plan de que la gent no va comprar perquè hi hagi llumetes penjades al carrer, que és el que pensen tots els botiguers i botigueres, no? I aquest any, doncs, hem, a part de canviar el model i fer unes llums que no fossin els angelets i els Papa Noel, sinó que hem fet unes llums, diguéssim, amb coses del territori, amb l'església de Sant Cugat, amb comerç de proximitat, amb el gegant que porta l'aixada, bueno, vull dir, coses que identificaven el poble, doncs n'hem posat moltes menys. I ens ha costat, perquè una mica és això, l'associació de botiguers, doncs tenen molt mentalitzat de que els llums de Nadal és importantíssim i, bueno, vull dir, també és una cosa, doncs, que mica en mica hi ajuda. Llavors hem començat a contractar energies renovables, també ens trobem amb problemes de tema de licitacions, no? Perquè quan, si no pots contractar demà, dir, me'n vaig que som energia i contracto del 100% de l'energia que produeixo, no ho pots fer perquè hi ha la legalitat, no? que et diu que has de convocar un concurs i que quan puja d'un cert valor, doncs, no pots adjudicar dit, perquè si no al final el que seríem és com el que han estat fent la resta de la vida, no? I d'enxufar aquest i enxufar l'altre, doncs aquí enxufaríem una empresa, no? Bona, per dir-ho, bueno, una cooperativa, però hem de buscar l'encaix, després ja us ho parlaré també. I llavors el punt gratuït de recàrrega de vehicles, ara, bueno, està en procés, encara si aneu abans no el trobareu, però en qüestió d'un mes ja estarà instal·lat. I apostem perquè sigui gratuït, de moment si se'ns desmadra la cosa potser haurem de fer gratuït limitat, però de moment serà gratuït i limitat, perquè pensem, doncs, de que hem d'apostar per aquest model, no? Perquè la gent no consumeixi combustibles fòssils i si, doncs, sabem que els cotxes elèctrics ara mateix són molt cars, però si l'Ajuntament et paga la llum de carregar el cotxe, per dir-ho d'alguna manera, doncs potser farem que, no? que aquesta manera de moure'ns vagi en augment. Això és una mica molt a tall de resum perquè penso que és més interessant, no? Que després anem parlant de tot i que pregunteu i això. I llavors aquí, bueno, el que es deia una mica els resultats, aquí us he ficat dues taules, la de sobre és amb els combustibles fòssils. Aquí us he posat el 2010 i el 2011 i el 2012 perquè veieu que aquí hi ha una cosa una mica rara perquè vam començar a consumir estella de biomassa però vam pujar les tones, bueno, els quilowatts amb gas natural va ser perquè vam municipalitzar un complex esportiu el qual passava, bueno, gasta igual que la resta de les coses que teníem fins al moment. Vull dir, ja veieu, de 1.400.000 vam passar a 2.200.000 i l'any següent, tot i com que ho vam fer al maig, l'any següent, que ja el 2012 és el primer any del 100% no, que vam pagar el gas d'aquest edifici, doncs, tot i gastar 50 tones d'estella, vam gastar 2.250.000 de quilowatts de gas. Bueno, bàsicament és per això. I al final, el 2015, és aquest any, ja han fet, no, les tres instal·lacions de biomassa, estem plantejant una altra, però veieu que, sobretot amb gasoil, hem passat de gastar gairebé 20.000 litres a gastar-ne 1.500 i de quilowatts, doncs això de 2.300.000 més o menys o 2.400.000 que gastaríem, doncs estem a 1.600.000 i això ho fem amb 220 tones d'estella. Que, vulguis o no, són totes aquestes, o sigui, totes aquestes reduccions que hem fet de combustibles fòssils es consideren balanç net també de CO2, que també és una cosa que potser a nivell energètic no es mira tant, però a nivell mediambiental sí que ho hem de tenir present. I això. Llavors, amb el tema elèctric, doncs, com veieu també, no, bàsicament les actuacions s'han fet l'any passat i aquest any, i veieu que la diferència, doncs, són 200.000 quilowatts, 50.000 euros, vull dir que per un poble com Navàs, 50.000 euros amb llum, que llavors els pots alliberar, el que dèiem, no? No és molt important, però llavors aquests 50.000 euros els pots alliberar a fer més estalvi, a canviar més el model energètic, o posar-los a la regidoria de drets socials o a la que convinguin més, o arreglar carrers, vull dir, però l'important també és poder alliberar aquests diners i que no vagin a parar a les mans de les,
de les grans multinacionals. Però quan preparava això, em vaig repassar l'informe del PAES. No sé si ho sabeu, el PAES és el Pacte d'Alcaldes per la Sostenibilitat, alcaldes i alcaldesses, i et fan un, quan estàs, bueno, estàs ficat, doncs et fan un seguiment, no?, de tant en tant. I obro el document i veig, hosti, generació de 200.000 quilowatts que generem a Navàs d'energies renovables. I dic, ostres, i això d'on s'ho han tret? Però clar, municipi de Navàs sí, tenim una turbina al costat del riu, però que evidentment és de gestió privada i allà sí que generen 200.000 quilowatts, no? Però nosaltres evidentment doncs, en generem els que generem elèctricament i prou. Pues em va fer gràcia perquè vaig dir, ostres, i d'on surten, no?, doncs aquests mils de quilowatts si tenim quatre plaques solars? Clar, tenim una turbina privada que gestiona la majoria de turbines del Llobregat i bueno, si poguéssim municipalitzar una cosa així, llavors aquí sí que podríem ja començar a treballar de veritat. Projectes de futur, no? Aquí és una mica la carta als Reis, no? Ser autosuficients en el consum de biomassa, això és un repte que ens hem plantejat, veiem que és difícil, no sabem si ho aconseguirem, però ens el plantegem. Com us he dit, tenim 80 km quadrats de municipi, per tant tenim hectàrees i hectàrees forestals, i el que volem fer ara és, quan tinguem ja totes les instal·lacions de biomassa del poble, doncs comptar una mica el que necessitem anualment en consum d'estella i intentar gestionar-ho nosaltres mateixos. Amb l'Ajuntament de Balsareny, per exemple, que parlàvem de Mancomunar Serveis, no? També, vull dir, tenim uns barris que estan molt a prop, que són de Balsareny, però que estan enganxats a Navàs, que això potser aquí a la zona metropolitana és més normal, però als pobles doncs, no sol ser tan normal, no? Allà travessem un carrer i és Balsareny, però en canvi tots els serveis els hi donem nosaltres perquè Balsareny ho tenen a 5 quilòmetres o 6, vull dir, per tant venen allà. Ara nosaltres farem la recollida porta a porta d'escombraries i clar, aquests barris, per exemple, doncs ja hem parlat amb l'Ajuntament de Balsareny, doncs que per anar bé s'haurien de passar també el porta a porta, perquè si no el sistema doncs, perd una mica l'eficàcia. Però per altra banda, ells doncs, també s'estan plantejant, bueno, tenen una petita campa per produir estella, així que ells també tenen una caldera central que alimenta diversos edificis, i no, bueno, és aquestes coses, no? Pots mancomunar serveis. Llavors, un cop tinguem comptat o les tones de biomassa que necessitem al poble, el que ens estem plantejant és si podem expropiar un tros de bosc que doni, no? Diguéssim que la gestió forestal doncs, ens tregui aquelles tonelades de biomassa. Tot això ara està bastant verd, no? I estem en fase d'estudi, però el que ens agradaria, no, és arribar a consumir-nos la nostra pròpia biomassa, a part de que, saps, suposa que tens el control total de la producció, de la qualitat, i a més, doncs, generes llocs de treball al territori, l'economia també es queda al territori. Vull dir que pensem que seria com la cirereta del pastís, no, de la biomassa ja poder ser autosuficients. Generar energia a partir de microturbines a la xarxa d'aigua. Clar, com 80 km quadrats, doncs, us imaginareu que la xarxa d'aigua de Navàs doncs, és bastant extensa i clar, l'orografia a Catalunya central doncs, és de turonets, no? I no hi ha molt desnivell, però potser hi ha 100 o 200 metres de diferència, no? de la vall a la carena. Però clar, la xarxa d'aigua ha de donar la pressió suficient perquè arribi a l'última casa de pagès que està a 20 km. No? I per tant, quan ens trobem un punt de vall, un punt on hi ha la vall, allà baix, hi ha tota la pressió que s'acumula de la diferència d'alçada entre la carena d'abans, més tota la pressió que li dones de més a més perquè la casa de dalt de la carena tingui la pressió. I ens trobem que hi ha punts on hem de fer perdre pressió amb unes vàlvules de seguretat perquè si no n'hi hauria massa. No? Les cases que obrissin l'aixeta de baix al torrent, els hi rebentaria l'aixeta. No? Pues volem intentar posar unes microturbines a dins la pròpia instal·lació de l'aigua, que ja que hem de prendre aquesta càrrega, no? Ja aquesta pressió, l'hem de perdre perquè pel bon funcionament, pues aprofitem-la, no? I l'utilitzem per crear energia. I a part doncs, també... Sí, perquè per altra banda estem malbaratant energia, no? Perquè la pressió que estem perdent l'estem llançant. Doncs d'aquesta manera també, doncs, igual com que l'hem de perdre, doncs generem energia i això també ho volíem vincular amb un projecte amb les escoles també per fer la conscienciació en plan de que volíem intentar que l'escola consumís l'energia d'aquestes microturbines, però no sé si ho podrem per tema d'instal·lació i de distàncies, però que els nens i les nenes veiessin que esteu consumint l'energia que fan les vostres plaques solars, l'energia que estem fent amb el moviment de l'aigua, que gairebé si fos doncs, gairebé tot autoproduït i net. No? Continuar el canvi de tecnologia LED. Ara mateix hem fet una licitació de 30.000 euros per canviar tot l'enllumenat públic a LED. Vull dir, pensem que, per el que us he dit abans, tant per el tema d'estalvi de quilowatts com per el tema d'estalvi econòmic,
A mi em preocupa una mica perquè he començat a veure alguns estudis mediambientals que diuen que si el LED contamina lumínicament més que la bombeta de vapor de sodi que la convencional, però i que també per la salut de les persones doncs pot ser que, no, que la llum blanca doncs tingui uns efectes, no, de psicopaties doncs més elevat, però és, només he vist un estudi de moment. Suposo que si això algú més ho corrobora, doncs llavors ens haurem de plantejar de ficar llum blanca i ficar-la més groga o alguna història, però de moment pensem que és el camí a seguir i ho anem fent. Aconseguir el 100% d'energia del consum públic en energies renovables, bueno, és una mica el que us he dit, hem començat, ara mateix tenim l'oficina de l'empresa municipal, com que està, no està dins el PAC dels comptadors de l'Ajuntament i el comptador de la residència d'avis, doncs, com que tampoc està dintre el PAC, doncs aquests els hem pogut, no, doncs, com treure, i aquests ja els tenim ara mateix. El de la residència estem en canvi, amb Som Energia, i l'altre ja fa 2 anys que hi estem. També hem tingut que esperar una mica, bueno, diguéssim, l'experiència més gran que conec jo és Som Energia, perquè si algú coneix més comercialitzadors d'energies renovables que els interessi, que, vull dir, estem oberts a tot. L'únic que al principi, quan vam voler passar tot el consum, també se'ns va dir que Som Energia, per exemple, no podia assumir, Som Energia no ens assumeix punts de, diguéssim, com en diuen, de subministrament interromput, com poden ser les estacions potabilitzadores, les estacions bombadores de la xarxa d'aigua. I clar, doncs, de moment estem que no sabem si ho podrem aconseguir el 100%, però bueno, anirem intentant al màxim, no? Fer participar la població en el projecte. Aquí és on, bueno, a la caldera bueno, la pròxima caldera de biomassa que volem instal·lar és el complex esportiu que vam municipalitzar. És una caldera que ens costa una inversió d'uns 300.000 euros, perquè són 500 quilowatts, vull dir que és una caldera ja gran, i clar, l'Ajuntament, doncs, com us he dit, ara mateix doncs no té la capacitat per finançar 300.000 euros, i el que vam intentar és fer un procés participatiu de finançament. Ens hem trobat 25 milions de problemes, començant perquè no ho ha fet mai ningú. Els equips jurídics i els que hem consultat diuen que això no es pot fer. Per sort tenim un secretari que l'hem canviat ara fa poc, que acaba de sortir de la carrera, 25 anys, i que té moltes ganes de tirar endavant les coses, i no és un típic secretari, no, d'Ajuntament, que fa 40 anys que està allà i que no va moure res, i per sort doncs anem avançant mica en mica. La veritat és que ara això també ho tenim una mica apartat, segurament en plaques solars sí que ho acabarem fent de les inversions participades, a l'eix volem, després us ho comentaré, volem també ampliar, però el tema de la caldera de biomassa ens ha sortit l'oportunitat, de com que aquest projecte és així bastant interessant, la Diputació de Barcelona es pot presentar al FEDER, no sé si ho coneixeu, les ajudes FEDER, que són així a nivell europeu per al món rural, i s'hi presenta amb el nostre projecte de la nostra caldera de biomassa. Clar, ens van dir si a nosaltres el projecte de fer-ho participat i que la gent portés diners i que se li donés amb un interès ens encantava, perquè era com, no, com tancar tot el cicle i que realment la gent s'ho cregués i s'empoderés i l'economia es fos al territori i tot això. Però clar, si t'arriba una proposta que el 50% te'l paga la Diputació i l'altre 50% la Unió Europea, com per deixar-te perdre 300.000 euros, no? I clar, vam dir, doncs ho provarem, i si cola, cola, i si no, doncs ja tornarem a dedicar esforços a fer-ho participat. Que el problema de no poder-ho tirar endavant, el de participat, sobretot és l'interès, no? L'Ajuntament no pot entrar en competència directa amb els bancs, perquè bé, tots i totes sabem que els bancs són la mamella d'aquest país i que els hem de salvar el preu que sigui. I clar, si l'Ajuntament està donant, nosaltres volem donar un 3% d'interès i els bancs estan donant un 1,5 el que et dona més, no? Vull dir que, clar, l'Ajuntament no podia donar el doble que els bancs, perquè, clar, pobres bancs, llavors ningú portaria els diners als bancs. I ja, bueno, ja ens van dir que com a màxim podíem donar màxim un interès de l'1%. Clar, ja perd molt, no, la part de que la gent que s'ho cregui sí que posarà diners, però la gent que no s'ho cregui del tot, pues segurament pensaran, va més a ficar-los al banc perquè ve a saber aquests de l'Ajuntament com acaben, no, també. I clar, una mica nosaltres buscàvem el doble efecte, no? L'efecte de conscienciar la gent de que s'havia d'invertir en energies renovables i no sé què, però també dir-los, doncs, que també hi ha una altra manera de generar economia real al territori, que els diners es quedin aquí i tot això. Llavors, el balanç net en emissions de CO2, això també ens agradaria molt, tot i que això és bastant difícil. Balanç net a nivell d'edificis municipals, no, a nivell de poble, de municipi, ja és impossible, perquè la indústria
tot i que, per exemple, aquí vull ser una mica crític amb un projecte que s'ha tirat endavant des de la Diputació de Barcelona, que es diu Acords Zero, una cosa així, que el que ve a dir és que els ajuntaments hem de fer instal·lacions d'energies renovables perquè les empreses que tenen, bueno, que generen moltes emissions de CO2 ens comprin els drets d'emissió de CO2 i se les puguin compensar. Hi ha un preu que era irridícul, no sé si era 5 euros la tonelada de CO2, saps? Vull dir que, o sigui, per, bueno, nosaltres ho vam comptar i nosaltres amb la caldera de biomassa de l'Eix em sembla que, que fèiem una reducció d'unes 50 tones a l'any, bueno, allò així aproximat, i clar, es costava 300.000 euros. Si ens pagaven a 5 o 10 euros la tona, doncs ja veieu que és irrisori, és que no serveix per res, val més fer tot per tu mateix. Vull dir que, però una mica no, la mentalitat aquesta de que la institució pública ha d'estar a mans de l'empresa privada i els hi hem de facilitar. Si ells no poden fer la inversió o no volen fer la inversió, no, per compensar-se les seves emissions, ho hem de fer nosaltres. Bueno, evidentment que no. I per últim he deixat l'últim punt, el de continuar instal·lant panells fotovoltaics i calderes de biomassa, ja us he comentat la de biomassa que era de l'Eix, l'he deixat per l'últim, perquè evidentment ja ho ha estat fet, però per parlar una mica del tema de l'impost solar. Ara aquí podeu veure, hem fet un estudi per instal·lar això, 25 quilowatts més, ara mateix n'hi tenim 7, 8, per instal·lar-ne 25 més a l'Eix, perquè bueno, és una edificació, bueno, és un monstre energètic, tot el que generi s'ho menja, vull dir que allà no hi ha problema, però perquè veieu els comptes, no? Aquí us he encerclat, l'estalvi que generaríem anual, és la primera rodoneta, 5.932,85, seria l'estalvi, o sigui, que generaríem de no haver de comprar la llum a la comercialitzadora, sinó que ens la faríem nosaltres mateixes, i a la segona rodoneta és l'impost solar, per ser senzills, o sigui, seria el que hauríem de pagar per produir-nos la nostra pròpia energia. Com veieu, vull dir, allò que dèiem, no?, de posar el valor econòmic a les coses, aquí, vull dir, de 5.900 a pagar-ne 900, te n'estalvies 5.000 anuals. Vull dir que, tot i que haguis de pagar l'impost solar, no ens ha de fer por, perquè si creiem en aquest model energètic i en aquest sistema, doncs a més, ens recolzen els números, perquè sí, bueno, la inversió, en comptes de cobrir-la en 8 anys, la cobriràs en 10. Bueno, mira, què hi farem, però vull dir, a l'Ajuntament i a la institució pública no estem per fer beneficis, no? Vull dir que al final és això. I res més. Jo acabo aquí i vosaltres mateixes feu preguntes, debatem i... Gràcies. Bé, doncs com que hem anat tard, hem començat tard, la salutació s'ha fet també tard i per tant, en teoria, ara hauríem d'acabar. Hem parlat amb l'altra taula i ens donem uns 20 minuts per al debat. Sent conscients que no és l'hora que havíem programat de debat, que hagués fet molt més fàcil doncs, fer una cosa molt més participada respecte a l'avaluació en funció de la matriu, però també era considerable important que tots ells tres que han fet exposicions molt bones doncs, poguessin exposar-ho tot i que l'exercici més d'avaluació també el podeu fer a casa amb els materials tant escrits com amb la matriu. I ja està, i sense més, doncs això, bueno, en tot cas, al final us agraeixo els ponents i si alguna vol participar, vol dir alguna cosa... Ja estava clar, que no anava a dir-ho clar. Tota la biomassa que genereu és per produir l'ecorrenta que posigueu al tema de calefacció. Sí, bé, calefacció i sanitari també, per exemple, les dutxes i aigua caleta, sí. I no us heu plantejat o mirat amb aquests si existeixen biomassa que genereu? Sí, el que passa és que nosaltres de moment consumim tant, vull dir que nosaltres mateixos ens ho mengem, el que produïm, vull dir que no ens hem plantejat vendre energia, el que sí que... No, consum propi. Ah, que sigui amb el vapor de l'aigua i... Generar amb el biomassa, generar per consum propi. No, de moment ens ho hem plantejat, és interessant, per això. El que passa no sé si els rendiments com està, perquè... Clar, per exemple, sé que les plantes de biogàs, vull dir, no són, ara mateix econòmicament no són gaire bé rendibles. Suposo que mediambientalment sí, tot i que bueno, també tinc aquí
no, més contradiccions amb les plantes de biogàs, però suposo que sigui una cosa bastant semblant, no? Perquè anar a cremar fusta per fer bullir aigua per moure les turbines, no? Bueno, és interessant i s'ha d'estudiar, però no sé si al final els rendiments, com el que fa aigua per gastar-la, amb un calor, això segur que bueno, és un balanç molt... Si no tens pèrdues en una instal·lació, gairebé tots els quilowatts que destines a escalfar aigua t'acaben arribant al destí. Però bueno, és interessant. Ah, no, si no hi ha cap pregunta més, comencem amb la tècnica de fer-ho. Sí, sí. Bueno, dues qüestions ràpides. Una, la primera, com hem pogut gestionar amb els senyors propietaris de la red instal·lada elèctrica, com hem pogut gestionar tot aquest tema de fotovoltaica i aquest procediment. I una altra, referent a la biomassa, si heu contemplat, si sortiria més a compte, per comparar, eh? No? Vull dir, si és més rentable la geotèrmica. El tema de les elèctriques, clar, de moment tampoc hem tingut que, diguéssim, que relacionar-nos gaire, perquè tot el que hem fet és d'autoconsum. Vull dir, tota l'energia que produïm ens la mengem nosaltres. I hem posat les instal·lacions en instal·lacions que tinguéssim molta demanda i per tant no guanyem res. El rellotatge i llavors aquí l'única interacció que tens és pagar l'import corresponent a l'Estat i que ja s'encarrega de fer-ho arribar a qui hi hagi d'arribar. Per tant, aquí sí que no. Com a molt, el que sí, en tema de negociació, clar, quan saben que t'estàs començant a moure, doncs llavors et venen i et porten ofertes que realment són interessants, la veritat. Vull dir, l'altre dia, sí, l'altre dia encara no ens van venir i sense nosaltres demanar res, ens van portar una oferta nova de l'Eix, per exemple, que ens estalviava 4.000 euros anuals. No, o sigui, ells mateixos van venir i ens van portar, si voleu renovar el contracte, tenim aquesta millora, o sigui, vull dir que és, bàsicament és aquesta la interacció que hem tingut. I el tema de la biomassa i de la geotèrmica, el problema de la geotèrmia és que després sempre necessites alguna cosa més, si vols fer per calefacció, necessites alguna cosa més que te l'escalfi, no? Vull dir, no, la geotèrmia per si sol no dona la temperatura necessària. I clar, vull dir, seria interessant, però clar, llavors amb una mateixa instal·lació has de fer la geotèrmia i un suplement, ja sigui un gas, amb biomassa, amb gasoil o el que sigui, per acabar d'arribar a la temperatura de treball. No? Això et genera a nivell tècnic i a nivell de varies i a nivell de manteniment dues instal·lacions diferents en el mateix espai i per això bàsicament ho hem descartat per això, per la complexitat tècnica de la instal·lació. Però sí que sí, realment és interessant perquè, clar, o sigui, només que aconsegueixis pujar l'aigua a 20 graus, però dir alguna cosa de sota terra ja t'estalvies de potser 7 o 8 graus d'haver-la de d'escalfar, no? I, però ja et dic, nosaltres ho hem descartat per una qüestió més aquest tècnica. Sí, bé, no una pregunta, crec que és més una reflexió, Rubén. Que amb el, enllaçat amb el que parlava el Josep Manel, que sempre queda una miqueta difícil de veure el límit entre aquesta gestió milloradora i la transformació, no? Perquè, per exemple, hem parlat de Som Energia, no? Potser alguns considerem que Som Energia com a cooperativa gestiona millor i com a transformació també dintre del món de les cooperatives sempre estem a dins d'una lògica capitalista, no? Per tant, com gestionem la competència entre cooperatives, per exemple? Llavors sempre em queda una mica el dir, bueno, jo crec que, no sé com el dius, el Josep ho ha explicat també molt bé, no? Que deia, aquesta ruptura entre s'ha de fer d'una manera, no? Buscant la contraposició, no? Moltes vegades, que entrem una mica, bueno, sempre és contradictori, no? Tot, però que sempre em costa de veure de dir, bueno, doncs, potser ho estem gestionant millor que abans i per tant això ja és una millora. Potser no és el nostre objectiu final, però ens hem de sentir més o menys contents sense deixar de fer autocrítica ni autocomplença, però, bueno, és això. Jo crec que està clar, o sigui, és que la dificultat és justament aquesta. La dificultat és que el capitalisme avui és un capitalisme total i totalitari. No? I que està clar que totes les propostes que nosaltres ens comencem a desplegar doncs, hauran de tenir doncs, segurament un nivell de progressivitat dintre del marge del que ens trobem. Ara bé, sí que està clar, diem que, doncs, per exemple, doncs, tot el que fa referència doncs, al que tu plantejat, no? Doncs, la qüestió doncs, de sobreenergia. Sobreenergia és un bon instrument per començar a confrontar aquesta realitat
3, tot el pressupost de pedagògic, i l'IDB ens permet començar doncs, a fer aquest recorregut. Però està clar que segurament nosaltres hem d'aspirar a més enllà. Sí, Sobenergia ens mostra doncs, que hi ha possibilitats d'intervenció en això, a més, amb totes les experiències que representa Sobenergia, podem, primera, començar doncs, a diagnosticar, o sigui, a través de la voluntat d'avançar en la direcció, quina és la realitat del model. O sigui, quan nosaltres volem avançar en aquesta direcció, no? Doncs abans d'acabar un procés d'una doncs, forma doncs, de sobirania energètica, amb quines dificultats ens trobem? Doncs ens trobem amb dificultats legals d'aquest tipus, amb dificultats infraestructurals d'aquest tipus, amb diguem, dificultats de finançament d'aquest tipus, però això només ho sabem en la mesura que comencem a caminar en aquella direcció. Perquè si ens situem sempre en un pla abstracte, ens costa d'avaluar aquest problema. Llavors, la virtut que també té això és que en la mesura que tu avances en aquesta direcció doncs, comences a pensar en, i amb els recursos que ara disposem, com podem començar a avançar doncs, en aquesta línia. Llavors, quan comences a estudiar, mira, lo de Almena, a Centelles, no sé què, hi ha tots aquests projectes que hem fet, segons el que ens explicava llavors, descobrir que mira, fa uns anys enrere, doncs ja hi havia propostes de producció i distribució d'energia que anaven en aquesta direcció. Si el que preferiria és que, en la mesura en què tu inicies el procés de trànsit cap a la transformació social, està clar que et trobes amb moltes dificultats derivades de la realitat en la que tu estàs inserida, però guanyes dos elements que per mi són claus. Primer, la diagnosi. Si tu vas reconeixent quines són les dificultats que tens en un àmbit concret per generar un procés de sobirania en aquell àmbit. I això és escandal. Sense una diagnosi de com està allò, diguem, des d'una perspectiva concreta, difícilment podrem intervenir-hi. Ens pot passar, diguem, realitats per dir-ho d'una forma a la greva, que tinguem poder polític, però ens tallen, diguem, el subministrament econòmic de l'Banc Central Europeu i siguem incapaces de portar aliments als supermercats o a les llars, diguem, per exemple, que és on els hauríem de portar. Clar, si nosaltres sabem diagnosticar com està doncs, el model alimentari, com està doncs, el model energètic, com està doncs, el model de salut, de sanitat pública, doncs davant d'un embat important doncs, amb una realitat concreta del capitalisme, doncs, segurament podríem saber com ho hauríem de fer per avançar en la direcció de sobirania. Llavors, doncs, està clar les contradiccions, però ningú planteja que estiguem exempts de contradiccions. O sigui, la contradicció forma part de la nostra vida quotidiana. Des que ens aixequem al dematí i ens mirem davant del mirall, som un cúmul de contradiccions. Diguem, i no assumir-ho segurament ens portaria al suïcidi, que és una cosa que lletja. Llavors, diguem que és d'aprendre a conviure amb elles i ser conscients ja. I quan entres a les institucions, encara hi ha més de contradiccions. Però això no significa que les hem de renunciar. Sí, jo vol també dir alguna cosa. Molt breu sobre això, perquè a la xarxa que ens hem trobat, a més amb això, molt amb dificultats i contradiccions. No? Jo crec que sempre hi ha una feina, a vegades reflexionem, hem fet molta feina, hem avançat molt, i hem avançat, per exemple, que deia en Busqueta, no? La diagnosi de posar sobre la taula aquestes dificultats i aquestes contradiccions del sistema i també de posar en diàleg a diferents actors. No? O sigui, hem aconseguit que hi hagi actors que no parlaven de temes de xarxes de distribució que ho facin i també ens hem adonat que des de la cultura dels experts, d'aquests que en saben tant, quan comences a aprofundir, doncs no en saben tant. O sigui, hi ha moltes contradiccions entre ells, amb les afirmacions categòriques que puguin fer una conferència del sistema elèctric, no? Sembla que tinguin tot, però quan tu t'entrevistes amb un i t'entrevistes amb l'altre, veus que no tenen clar. El procés de propietat de les xarxes de distribució després del període de liberalització, com ha estat? Doncs hi ha un arcoiris, no? un arc de Sant Martí de diferents opinions d'experts que tots es creuen en la posició de la veritat. Llavors jo crec que això està molt valor. I en temes de contradiccions, imagina't, nosaltres, quan parlem de xarxes de distribució, de vegades ens referim a una directiva europea que s'està incomplint. Aquest és el nostre marc de referència, doncs, bueno, no ho és, però bueno, o sigui, és que el que passa és que estan fent trampes per tot arreu. Llavors nosaltres això ho podem posar sobre la taula. Esteu fent trampes sobre aquesta directiva europea. Aquest és el nostre marc, no? Però bueno, posem sobre la taula. Bueno, ja està. Sí, no, una petita reflexió sobre diversos comentaris que heu fet, que quan a vegades comparem els preus d'aquells que dius que és una rentable, una rentable, quan tu fas una inversió, el primer que crec que hem de fer és considerar que és obvi, no? Però s'ha de dir que l'aigua i la electricitat i l'habitatge, etcètera, són serveis, són negocis. Llavors,
quan fem aquestes comparacions amb els preus de referència d'aquests negocis són falsos. Perquè el preu que s'està venent el quilowatt hora de l'electricitat ingressa a l'Iberdrola o el que sigui és fals. Hi ha una marginalia de beneficis per als clients. No hem de fer aquestes comparacions. La inversió que està de sobre d'Egip, això és una energia, que fa aquesta inversió de mi hem dit, tu gastes que sovint aquests tants mil de tal, a tu t'interessa fer això, vaig pensar en aquesta, si a mi m'he de rentar o no, és igual. I això és la consciència que hem de fer, que hem de transmetre a la gent, del servei bàsic del sector, i no hem de comparar mai amb el tema dels costos, perquè són costos fictius i manipulats. Sí, totalment d'acord. Jo ho plantejava més pel fet que, o sigui, un cop ens creiem el model, també tenim eines, o sigui, quan poses els números sobre la taula, els números t'acompanyen, no? I que a vegades des de la institució, si els números no t'acompanyen, és molt difícil, sobretot davant de l'oposició, justificar-te, perquè l'oposició, encara que creguin políticament, només pel sol fet de poder detallar les coses als peus, es diran que allò és una merda, no? Però si sobretot els números t'acompanyen, doncs tens una eina més, no?, que t'ajuda, no? Faltarien 5 minuts, voleu que intentem, ni que sigui donar, no?, esbossar un anàlisi de la proposta energètica de Navàs en funció de la matriu. No sé si tu, Josep Manel, ho podries començar a fons, quan els dos esteu ahí, però voleu que ho començar. No, res, vaja, per sort, tenim moltes oportunitats, no?, doncs per fer-ho. Per exemple, sí. Una altra cosa que interessarà fer-ho seria, o sigui, jo entenc, i crec que tot el projecte és com un projecte holístic de la qüestió energètica, per exemple, tota la qüestió del control i la participació popular. Això, i que vosaltres ho feu des de l'alcaldia, doncs perquè ho veieu clar i vosaltres els posifiqueu, o per exemple, desplegueu algun tipus d'auditoria social, de control comunitari, o per exemple, heu pensat en algun tipus de consell municipal per l'energia, doncs que comenci a explicar a les persones del municipi què és el que està fent i si hi ha altres vies de participació en això. Sí, per exemple, una mica com a mostra de segurament hauríem de tendir cap aquí, la dificultat de fer-ho des del municipi, com és que ho avançant aquesta direcció. Clar, en aquest apartat la veritat és que estem una mica vers. Sí que és veritat que tot el projecte que s'està fent és perquè des de l'Assemblea de la CUP i des del govern es creu i s'aposta cap a aquesta direcció. I el que és, o sigui, la presa de decisions, la veritat és que no està en un nivell bastant baix, no? Però el que sí que la informació, la transparència i la participació, no? El fet de fer-los partícips sí que aquí sí que ho estem treballant. El Consell Energètic, doncs és una bona proposta i tal com ens havíem plantejat que el Consell d'Infància, el Consell de la Xarxa, el Consell d'Alimentària, doncs també. Però la veritat és que tenim una mica verd també perquè ens trobem una mica que com que ja hi sou vosaltres, no? Suposo que la majoria de gent que està, doncs, ja ho feu bé, no? I nosaltres ja estem de casa i vosaltres ja ho feu bé, no? Una mica és la dificultat amb aquest empoderament és aquesta que ens trobem ara. I la resta de grups municipals? La resta de grups municipals és el que et deia, si els números acompanyen, cap problema. Res, bé, bé, ja ho fem, sí, sí. Bé, només passa una cosa una mica estranya a nivell polític, que és que el govern no es vol endeutar i l'oposició es va dir endeuteu-vos. I si no us endeuteu, llavors no digueu que no teniu diners per fer coses, ara endeuteu-vos. Vull dir que la majoria de pobles passa al revés, no? I és el govern que es vol endeutar i l'oposició que diu no us endeuteu, doncs ara es passa al revés. És una cosa una mica curiosa. Ens ha vingut a avisar que aquella taula ja s'ha acabat, per tant, ens sap molt de greu, però no podem abordar com toca una avaluació. Sí que us emplacem a que si teniu dubtes o qualsevol cosa sobre el tema, doncs us poseu en contacte amb nosaltres i agrair-vos a totes l'interès i que hagueu participat i sentim molt no haver quadrat bé els temps, però ja sabeu que la puntualitat no és un taller a més bastant pràctic sobre municipalisme, que també està lligat, no?, en definitiva, a
sobiranies de les públics i gràcies a tots.